Molt bona tarda i benvinguts a la segona partida de la ronda 6, la ronda de classificatòria, la ronda eliminatòria de la Copa, perdó, del Mundial, estic confús, del Mundial Femení aquí a Sitges per equips, amb el gran mestre Marc Narciso, per als que ho connecteu per primera vegada, i tots gestos per veure aquesta segona jornada, segona ronda de la tarda, on els equips que s'han posat per davant intentaran mantindre la seva condició de favorits, i les sorpreses que hi ha hagut en la primera ronda, veurem si es donaran la volta o si tindrem uns semifinals demà amb equips sorprenents. Marc, sí. Deixo que comentis una mica la situació dels equips. Jo, mentrestant, intento tornar a posar la imatge, que l'hem perdut. Fantàstic. Doncs sí, i ja parlant de sorpreses o no sorpreses, veig que han començat a jugar. Correcte. Bueno, hem de destacar la sorpresa grossa, ha estat que Ucrània ha perdut amb Armènia, que mirant els elos un a un és molt superior a Ucrània, amb les germanes Mucichuk, de les quals una ha estat campiona del món, la Marilla, del segon tauler. I l'Anna, campiona de la Copa del Món, si no estic equivocat. Exacte. Em sembla que va ser campiona de la Copa del Món, molt bones les dues. I amb un elo altíssim. Configuren el primer i segon tauler, però al tercer tauler tenim a Anna Oxenina, excampiona del món també. O sigui, un brillant equip. Jugador. Sí, i al quart tauler, Buxa, que és una jugadora més jove, però molt forta també. Que de fet porta 4 i mig de 5. O sigui, que si no estan on han d'estar, no és per Buxa, precisament, no? No. Tu què creus? Posa la teva aposta. Creus que remuntaran en aquesta ronda i forçaran el desempat? Home, si mires objectivament el nivell, haurien de remuntar, sí. I si remunten, recordem que seria un maig perdut, un maig guanyat, i correcte, haurien de fer un desempat a ràpides, compte, eh? Sí, blitz 3-2, tot pot passar. 3-2, on... Això seria, Marc, si creus que és una bona comparació, com els penaltis d'una partida d'un maig de futbol? Bueno, això seria el gol d'or. No, el desempat en el que tens un minut més... A l'Armageddon. A l'Armageddon. No, el blitz no serien penaltis encara. En no, perquè... Seria extra temps, no? Temps, sí, extra. Tens extra. Un petit increment, és una partida més o menys seriosa. Però amb un ritme molt, molt diferent a l'habitual. Sí. Brutalment diferent. Sí. Jo m'agrada comparar-ho amb els penals. És a dir, pots perdre un blitz, sí, inclús sent favorit, i no ser un fracàs, diguem-ne, no? Però... Igual que pots perdre una tanda de penals i no seria un fracàs, perquè és una mica... Sí, però les gent sol dir en el món del futbol, no? Els penals són una loteria, sí, i no ho agafaria pel blitz, perquè si et guanyen és que alguna, sí, cosa has fet malament, no? Correcte, correcte. També diuen que quan més votes, millor es demostra el blitz, o sigui que tècnicament el favorit ho té millor, però sí, també entren factors de nervis, de joventut també, d'energia, sí, molt interessant. Per exemple, Anatoli Karpov és molt bo a blitz, molt bo, curiosament, molt bo, no? Que... molt bo. Llavors, Rússia i Geòrgia, sí, pràcticament classificades, seria una gran sorpresa que no es classifiquessin. Jo crec que hauríem de centrar la nostra atenció en el maig d'Ucrània-Armènia, sí, i parcialment en Índia-Kazakhstan. Recordem que Índia-Kazakhstan ha fet un 2-2, que ens pot dur, en cas d'un altre 2-2, a desempats. Sí, hem fet un ajustament de nou en l'equipament de retransmissió. Confiem que el so arribi amb bona qualitat i estaré pendent de YouTube sense àudio per veure si... Se sent bé. Si esteu sentint la retransmissió ara mateix i sou tan amables d'enviar-nos una salutació, que nosaltres tornem, posar qualsevol pregunta que tingueu, o si teniu alguna jugadora preferida i voleu, o alguna obertura que veieu, no sé molt bé com funciona això, aviam si el Marc em fa una mica de... Ho farem dintre de les possibilitats. Sí, tingueu present això, mireu les partides, no tingueu cap problema en posar quelcom, podeu posar-lo al mateix vídeo de YouTube, i si no, Marc està a Facebook, jo estic a Twitter, també ens podeu deixar missatges ahir i jo miraré de fer una mirada una mica més endavant. Què? Anem amb la partida de les Mucichuk contra Danielian? Sí, aviam què tenim. És un maig que em genera curiositat per la sorpresa, no? Per la situació, no? Sí. Sí. Aquí la tenim. Recordem que el primer maig Armènia ha derrotat
a Ucrània de forma bastant clara, diria, i per les partides. És a dir, no ha semblat que tinguéssim molt les partides disputades, però clar, 3-1. Per tant, Ucrània ha de guanyar per forçar el desempat. El 2-2 no els interessa. No, quedarien eliminades. Però que és un resultat plausible en un match a 4. Per tant, han de fer una mica més de risc que les noies d'Armènia, que amb quatre taules, per exemple, passarien de... Tenim la primera partida en pantalla. Danielian contra Anna Musichuk. Val, poc a comentar perquè és una variant molt tranquil·la. Que... Me'n recordo que Karpov amb blanques la jugava contra Kasparov en els matxos pel títol mundial. Se li sol dir la Brunfel simètrica, no? Perquè... Quim diu que sona bé. Bueno, home, Quim, fantàstic. Quim, ara l'únic que fa falta és contactar amb tots els que estaven abans per dir-los que tornin, que ens han deixat aquí una sense mica desemparats, sense audiència. Quim, gràcies, eh? Vinga. Molt bé. Almenys sembla ser que tenim bon so. Jo crec que és el que t'he dit del CPU, però bueno. Hem après l'errada, no? Sí. Tanquem el final, tornem a obrir i agafem l'amic Sotiris perquè es faci un ajustament. Molt bé. Molt bé. No sé si et sona això, Michael, és una variant amb tendències a una simetria bastant clara. Sí. Aquí es canviaran probablement cavalls, ràpid. Bueno, però Armènia, Nielian, és l'actual campiona d'Europa. Sí. És molt bona jugadora, però clar, té davant l'Anna Musichuk. Estic segur que la instrucció de l'entrenador ha sigut: hem de jugar el més sòlid possible. Escolta, i si fem quatre taules, millor que millor. Mm. Per tant, no esperis que Danielian precisament arrisqui molt. Podrà alguna de les més joves, sí, però Danielian segur que no. I el menys contra l'Anna Musichuk, que es coneix molt, no? No el farà. Sí, potser és un pèl estrany que Anna Musichuk, que té al repertori coses molt més arriscades, com la holandesa Leningrado, hagi optat per una variant una mica seca, no? Sí. Perquè... A l'ordre ha sigut, sí. Sí, a l'ordre ha estat així, no? Sí, ha anat tal vegada per la Grunfeld, sí. I contra G3 ha fet C6, sí, no? Sí, llavors ja més que una Grunfeld, encara que li diuen Grunfeld igual. És una neo-Grunfeld, que li... Neo-Grunfeld, sí. Però vaja, molt, molt sòlid, i amb una estructura simètrica, com ben has dit, dona lloc a simplificacions... peces menors, columnes, però vaja, hi ha moltes peces a la taula encara, o sigui, sí. Tot pot passar, no? Està pensant Danielian. Però si vols guanyar amb negres, què fas? Fas la Indy R i una Grunfeld, no són, sí. De fet, però clar, si l'altre jugador vol jugar sòlid, doncs... Pues... Sempre hi ha una manera, contra l'obertura... Bueno, contra G3 podria haver fet C5. Que vulguis. I ens anem a un Volga o un Benoni. Sí. Bueno, sí, això es pot fer. Però potser no està al seu repertori, llavors ho ha de rebutjar... Sí, molt bé. No és tan fàcil, no? Bé, anem a la segona partida d'aquest maig, sí. Que és la germana Musichuk contra Lilith Mirtsian, que justament abans ha sigut la partida que ha guanyat la Lilith, no? Sí. L'alumna de Spraguet, havíem quedat, no? L'alumna de Spraguet, sí. Correcte. Una molt bona jugadora, molt, trobo, posicional, no? Estil posicional. Val, ha fet un... El gir, no? Sembla que vol fer la Ninzo India, el fil B4, però fa de 5... Tindrà la Ragosina en el seu repertori o el gambit, o simplement el gambit de dama declinat, no? Exacte. Variant del canvi, peopar, i el fil G5... Te'n recordes que abans hem comentat... Correcte. S'ha de fer axis o no s'ha de fer axis, les màquines sí. Ho fan... Mira, ahí ho tens, sí. No, però vaja, C6 és molt principal, també, no? Sí, en aquest cas ho ha jugat sense... Potser el fet que el seu entrenador és un jugador clàssic com l'Espraguet. Sí. Havia escoltat justament que dama C2, o sigui, cavall B7 en lloc d'enroc, té finures, perquè primer pots jugar-te llarg en algunes línies, que t'he vist a tu jugant alguna partida amb aquesta variant, ho tinc a la memòria, però sí que vaig recordar que dama C2 tenia un petit defecte al nostre enrocat que permetia cavall H5. Sí. I després cavall F4 si no hi ha cavall GE2, no? Però té una virtut també, i per això la fan, que és evitar cavall E4. Ah, vale, o sigui, diguem-ne, sí, l'ordre seria, si fas cavall F3 o cavall E2, cavall E4. Et fan cavall E4, el fil par dama par, i es considera que el negre surt beneficiat d'aquests canvis. Vale, llavors fas dama C2 per evitar això, però llavors cavall H5, però no? Però llavors hi ha l'altra variant amb cavall H5. Sí, diré que aquest ordre és sutil, és sí. Interessant fer-ho en lloc de fer l'enroc i l'ultradicional, no? Sí, el fil pren dama pren...
I cavall G2. Per evitar cavall F4, per cert, entre d'altres. Sí, el cavall F4 pot ser una amenaça i tal. Alguns fan enroquear primer, però amb cavall G2 potser ets més elàstic, no? Perquè no se sap per on vols enrocar encara. G6. G6 per defensar el peó d'accent o defensar el cavall o diverses coses. Té diverses virtuts. Una és si et vols enrocar curt pot, sense deixar el terrer, i l'altra és el fianquet de cavall per buscar per el canvi del combinar amb la fila F5. Sí. Té la doble virtut, llavors esperes que defineixi quin enroc vol fer, cosa correcte, que et dona una informació valiosa. Si s'enroca llarg, tires amb cavall B6, sí, i busques l'enroc llarg. Sí. Correcte. Si t'enroques al flanc on s'enroca ell. Si el blanc s'enroqués curt, ens enroqueríem curt. Perquè si t'enroques llarg i el blanc s'ha enrocat curt, et comença a llançar els peons i t'ataca molt, no? Correcte. Però ara enrocat llarg no ho podrà fer. Cavall G3... Aquesta no em sona. A mi em sona d'una partida antiga de Kasparov contra Ulf Andersson, crec, i l'Ulf no va canviar. Canviar, bueno, suposo que el blanc ho agraeix, no? Clar, perquè sí, obre la columna segurament, sí, a ben segur. Si molestes, no?, amb blanques. I H5 no tens G4 directe, però ho tens al candelero en qualsevol moment. Tindràs no? Ja un pla. I en sacrificis també, sí, o bé ara o bé més tard. Potser així i així, sí, i començar a buscar... No sé. No, és que posant masses peons de casilles blanques, si tens un alfil de casilles blanques, bé, tens que veure com està el resto de les peces, però a priori ho mirem d'evitar, si és sí, possible. No? I ja arribes tard per qualsevol ja no pots alfil fer, facin, sí, ja no, no podràs fer. No? Ara falta... suposo que has de fer alfil E6 i enrocar-se llarg, però sí, millor no canviar, no? Sí. Ha fet cavall... Ah, ha canviat? O és... És noi, no, és el teu, cavall G3. Estan aquí, estan aquí. No. Vale. Estan aquí. Cavall G7 és la recomanació de l'ordinador. I la que jo tinc entès que és la bona, perquè, bueno, més tard el cavall de G3 tampoc està meravellosament no bé, pot ser atacat eventualment i no té salts. Bueno, està abanicat per el peó de G6, o sigui, és pobre. Exacte. Llavors cavall G7 té lògica. H5 no hi ha pressa per fer, evidentment, primer treus l'àfil, t'enroques llarg. Sempre hi ha la discussió si està millor D7 o E6. És una discussió interessant, no? Perquè, per exemple, està molt millor E6 en cas de que el blanc et jugui amb un E4 ràpid. Correcte. I et busqui un peó allà. Correcte. Està molt millor E6, no? Perquè controla aquesta diagonal. Correcte. La casella D5. Però... A D7 on estaria millor? Contra quin pla? Exacte, t'explico. Per exemple, imagina que el blanc fa R1. Sí. No? Doncs a D7 està millor si et fan aquest altre pla, que va a 4. Per cavall C5? Sí. Ah, pots canviar C5. Clar, estàs mirant cap a la dama que quedarà a 4. Clar. Que... Tens alguna opció tàctica que no tens amb la fila E6, no? De fet, si et fan un cavall a 4 molt ràpid, llavors t'enroques curt, simplement li deixes la dama aquí tirada, C5 potser es pot fer, però enroc simplement, i entre aquest cavall està mal posat de cara a llançar atacs i que la dama està a l'altra punta del tauler... De tenir una posició raonable, llavors, sí. Suficient temps per buscar contrajocs. Sí. Però normalment el blanc fa subtileses del tipus faig una espera i defineix tu què fas amb clar, el rei. Clar. I si t'enroques curt llavors t'ataco sense haver tirat la dama lluny. Una mica el joc aquest de gat i ratolí. I ratolí, no? Sí. Però bueno, en el nou Castling Game no hauria res d'això, no? No. Aquest joc nou que volen fer Kramnik, sense enrocs, no? Kramnik proposa jugar als quecs i que no es puguin enrocar, no? I en cas d'aquesta seqüència que ataca el peó de 7 i rei B8, l'alfil està millor de 7 que E6. De cara a 1 a que toca la dama i 2 que E6 pot ser pel cavall. Pel cavall, sí. Per dur peces cap al centre i... Pues fixeu-vos, el Marc ens ha donat aquí una classe magistral en 10 minuts de com jugar amb dos colors aquesta línia del canvi de dama. A mi m'ha anat molt bé perquè haig d'anar a jugar a l'anunci la setmana que ve i si per despiste estic en una posició d'aquest tipus, doncs encara me n'acordaré d'algun detall, no? Li farem un missatge d'agraïment al Marc. Molt bé, doncs aquesta és la segona partida, sí, tot per jugar de moment. Marquitxi. Anem a la tercera, que està just a sota. Nino Batiashvili contra... No, això no pot ser. Nino Batiashvili és de Geòrgia. No, aquesta no és, no. És una mica més avall. Jabakashvili, Mamed Jarov hauria de ser, no? No, aquí. Sí. L'Eugenina contra Sargissian, sí, és que han repetit. Que he vist que hi ha hagut algun canvi, que ha entrat la Tanya Sajev. Es veu que poden canviar dos entre una ronda i l'altra, sí. Aviam. Aquí tenim una de les partides, Sargissian contra Julia Osmak. Aquesta és una, la número 9, aquesta. Ah, sí.
I l'altre deu ser l'Arabitze contra Faltilieva. Així que han tret de l'equip a la... No, Arabitze és Georgia. Ah, doncs llavors aquí han tret a Buxa. Buxa, descansa. Podria ser. No, busca, està aquí a Valls. Està jugant. Vale, llavors la tercera és aquesta d'aquí i després veiem la de Buxa. Osmak contra Sargissian. Sargissian en blanques. Aviam si també ha jugat sòlid. Aviam. Mira l'obertura i anem a veure si coincideix amb... Aquesta sòlida demanada segurament per l'entrenador. Les... Home, sí. Estàs jugant molt apalancat aquí, eh? Una índia de dama, sí, fa mal... Ah, però ah, no, compte. Juga dur, sí. El gambet aquest, que el jugava el Kasparov de jove. Gambit, però que té moltes línies forçades de taules en 30 jugades, eh? Sí. Que me vaig dir això, eh? Sí. Sí, regales aquest PO, però gràcies a aquesta clavada el recuperarà... Bueno, el recuperarà. Ara sí, deixen, clar, hi ha un C6 que no el recuperes, no? Que suposo que és l'agafet, val. Però guanyes alguna cosa a canvi, entre elles el salt F5, de moment canvia, ara salta... I E4 cavall C7, em sembla que és, no? Si no recordo mal. I cavall C7 aquí. Que sembla una jugada estranya, no? Retrocedint-se que t'ataquin, però bé, com un dels temes és E4 per passar la dama, doncs et retires abans de que t'ataquin i així la possibilitat de fer D5 apareix, no? I si poguessis fer D5 i cavall D7 estaria prou bé. E4 igualment, D5 i cavall C3. Cavall C3. Això sí que és el principal. Alfil F6 també em sona que és la jugada correcta. Sí. Peó pren i alfil F4. És una posició d'entrega de peó però amb molta compensació posicional. No? Sí. De fet, ara mateix està amenaçant recuperar peó amb alfil per cavall si vol. Sí, vol sí. Per tant, el cavall va a 6 per protegir. Exacte. I entenc que la compensació és una mica la dinàmica de les peces blanques, el cavall F5 ben posat, ja tenim que tampoc estan tan fort, i sobretot els cavalls mal col·locats, no? Sí, has de vigilar tota l'estona, el cavall D6 tocant aquest alfil, has de vigilar... Bueno. Però jo he vist partides amb aquesta línia on la millor estratègia per a les negres és tornar el peó en el moment oportú, simplificar i anar a taula. Si intentes amarrar-la massa temps, Pateixes per la descoordinació. Si anem a veure quina estratègia utilitza Júlia Osmak. Probablement això ho coneixen bé les dues, no? Està pensant aquí. Val, però vaja, fins aquí han jugat molt ràpid. Eh? Sí, suposo que estarà valorant si el fil H3 val la pena, perquè és la típica jugada que amenaces una descoberta guanyant la dama, sí. Però si et treuen sí. El rei i ja no és escac, l'alfil aquest està indefens, sí. Amb la qual no té massa sentit, no? Et quedes com... Ah, bueno. Curiós cavall E4, eh? La màquina curiós. Diu que sí que té sentit, eh? Hi ha un cavall E4. Per específicament aquesta jugada, sí. I per què és tan fort, això? Clar, bueno, m'ha anat a sucar per F6, evidentment. I si el fil B2, què passa? Sí, però ja, quan veus cavall E4, veus el fil per B2 i la teva jugada és sortir de la columna o fer una jugada d'espera, sí. Perds una mica d'esperança, eh? Tot es torna molt moduler. Sí. I no passa humà, no? Aquí D4 posa, bueno, ja és una cosa que sí. Mai ningú pensa en D4. Imagina't la humana, no? Bueno, humana però que fa molta por, que és en Hartmann, no? Aquesta humana, no? Aquí deu haver un atac tremendo, sí, perquè les peces blanques són dominadores. Ah, mira, sí, ja pot haver... Una, dos, tres, quatre peces més la dama i ja són 5 peces. Sí, però espera, sí. Que avui que em convenci la màquina, que vagi G5... Que vagi G5 i de màxim, no? Clar, no, ja em fica bé la dama, no? De màxim cavall per F7... I si te'n vas de Max 5 i Game Over, també. Si me'n vaig lluny, em mates. Ja, bonica aquesta, sí. I si me'n vaig a prop, em guanyes la dama, no? Aquí, cavall per hack, no? Sí. Perdo la dama, mala sort. Sí. Bueno, i el cavall de C7, després, és que cau tot. Cau tot. Ah, llavors, sí. El fil H3 segur que l'està considerant. Té sentit. H8 segurament no és la millor. Clar. Llavors, quina ha de fer? Treure la dama? Acceptar la... cavall existe. Ah, cavall és... Ah, clar. Molt lògica, no? Ara ja no està aquest tocat perquè l'alfil s'ha anat de G2, toco el... Bueno, toco l'alfil no perquè ja hauria el cavall... Sí, és un aquí indirecte, sí. Però potser amenaço D4, obrint la diagonal i... I, vale. Ah, sí, m'ha convençut. Sí, cavall existe sembla una resposta bona, sí. M'ha convençut que el fil H3 és inofensiva. Molt bé, doncs també complicat. De moment, les tres partides complicades. En cap de les tres partides hi ha... ha hagut alguna errada important d'obertura. No. Anem a la quarta i saltem de maig. La quarta seria... Buxa, no? Ah, no, que m'has sí, dit que... Sí, Buxa no, contra sí
on estava? L'he vist aquí, contra Gukasian, que no tinc el gust de Gukasian, però ha jugat. Mentre comentes, faré una mirada de nou al canal per assegurar-nos que està tot. És una espanyola. Pucs en blanques. Hem pujat de 5 a 10, Hombre, fantàstic. Això funciona, Això no són les 30 d'ahir, però vaja. Sí. Però els 10 que estan... Són de qualitat. De qualitat. Estan superpendents i aprenent un munt. Si voleu deixar algun missatge pels nous que heu arribat, jo sóc el mestre internacional Michael Rahal i aquí al costat el gran mestre internacional Marc Narciso. És com un qualitatiu molt gran per un de... Vendria a ser un cinturó negre, però de alt dan, de diversos dans. I jo sé que un cinturó negre bàsic, diguem-ne, no? Que... Però ens complementem, no? Puc guanyar el cinturó blanc i el blau, però... Ell coneix els secrets dels dans, no? Jo sempre faig aquesta comparació quan em pregunten, perquè clar, és curiós, però entre l'espectre de jugadors, no sé si ho sabies això, però entre l'espectre des de principiant fins a èlit, un gran mestre com tu, encara que no estàs entre l'èlit d'èlit, estàs entre el 0.5%, sí. No, perdó, 0.3% de jugadors del món per la teva categoria. 0.3, estàs en aquest tir tan alt, no? Però és que un mestre internacional està entre 1.5, sí. O sigui, també està en una zona... Sí. I de fet, un jugador de 2.000, sí. Que dius, bueno, tampoc 2.000, 10%. 10%, Això et dona una idea de rangs del 0 al net de l'espectre gegant, no? Per tant, si compares, per exemple, amb karate, sí. Que tens 6 o 7 cinturons, un gran mestre no és cinturó negre i... No. Yeah. No, són tots... Un titulat ja és un cinturó negre i la categoria de mestre, FIDE, internacional, gran mestre o superèlit, jo crec que són els dans, que són aquestes coses que... L'especialització dins de ser un excel·lent jugador, diguem-ne. Sí. No? Jo crec que és una bona comparativa, yeah. No? Que la gent que no està als escacs ho entén millor. Clar, perquè això del gran mestre que deu ser és molt millor que un mestre. Entre un gran mestre i un aficionat, quanta diferència hi ha? Doncs tens els cinturons, que funciona bastant bé. Correcte. Molt bé, doncs com anem aquí? Tenim una obertura espanyola clàssica amb el Torre E1 i l'H3 i la jugadora ha jugat la Breyer, sí, cavall B8. És una jugada que crida l'atenció perquè perds dos temps amb el cavall, no? El Carlsen ho juga molt, aquest Breyer, i ho juga molt bé, a més. Sí. Però la raó una mica que justifica això, saps quina crec que és? La lentitud del blanc en fer una jugada com Torre E1 més H3... Tampoc és que sigui molt agressiu. Clar. I dos, les jugades A6 i B5 del negre han sigut gratis, no? Perquè han atacat a l'alfi. I això justifica que aquesta pèrdua de temps... de retrocedir amb el cavall queda bastant compensada, no? Cavall 2 i alfil 2. I aquesta és l'altra virtut, no? Que no tens el cavall aquí mig, no? Sinó que l'alfil toca el peó i evita la maniobra cavall F1. De fet, evita cavall F1. Perquè et caria aquí, no? Per tant, alfil C2... Però que et facin alfil C2 ho reps amb alegria. És una altra concessió, clar. Ja no et toquen per aquí, ja pots fer torre E8 més tranquil, no? Jo crec que la Breyer és una defensa bastant bona, dins de l'espectre aquest de la Ruy López. No és perquè ho jugui Carlsen, perquè hi ha molts jugadors força ben jugats, sinó que és relativament fàcil, no és fàcil de jugar, però els plans no són molt complexes, no hi ha molts plans. Per tant, això potser facilita una mica l'aprenentatge, no? Després és difícil de jugar com qualsevol defensa, no? Alfil F8... Sí, maniobra típica perquè la torre... Amenaçava peu per peu. Sí, però ara cavall G3 just... Torna a defensar. I el negre... I just per no fer cavall F5. Això és com matemàtic, no? Sí. Cada jugada no tens alternatives, és molt forçat, no? Sí. Bueno, recordo que Morozevich, que sabràs que és un dels jugadors més originals que hem tingut en els darrers anys, va posar de moda una variant sense fer G6, no? Recordo que va posar de moda aquesta per fer dama C7 i centralitzar tot i buscar un D5. Permetent cavall F5?
Sí, hi ha una partida anant Morozovic i anant va aprofitar i va fer. Pues això és interessant perquè... Perdó, va canviar primer, crec. Tenir algunes alternatives, a part de l'element principal, sempre és bo. Quan sí. Perquè és més difícil que et preparen si dins d'una variant pots variar de partida en partida. No? Exacte, tenir dos. Jo pensava que l'exercici era pràcticament forçat. Era pràcticament única i fins a cert punt ho és, però quan Morozovic ho va posar de moda, uns quants ho van provar. No? Uh-huh. B3, aquesta jugada super profunda, coneixes una mica l'explicació? Sí. Uh-huh. Val. L'explicació és que si el negre fa fill G7 creient uh-huh. que està tot controlat i que és molt conseqüent amb G6, el blanc pot fer C5 i el negre si vol fer C6 té un problema, que és que li penja aquest peó. Correcte. Perquè ja no té l'alfil defensat, és a dir que el blanc prendria i se'l jalaria. Clar, no pot fer D6 C6 tan ràpidament. Tan ràpid. I llavors, i si em prepara, que ho solen prendre torre C8 per fer C6 i torre per C6, però el blanc, el B3 aquest, ja té una utilitat. Ja té C4 i aguanta el centre. Sí, i el C6 ja no et fa tant efecte perquè tens el centre ben... Un detall interessant és que amb l'alfil B7 i la torre E8, la trencada típica de F5 costa molt de fer. Clar. Per tant, és una índia R i per transposició molt favorable al blanc, bueno, molt. Certament favorable al blanc en aquesta posició. Perquè alguns dels nostres seguidors poden pensar, i per què el blanc a l'espanyol sempre fa això, si total no hi ha el salt aquí i te l'evitaran? També evita. És una profilaxis també, uh-huh. sí, que el negre no pugui fer cavall H5 i F5 és important. Uh-huh. I aquesta és la feina que fa aquest cavall a G3. Llavors, bueno, el B3 no és renou, diguéssim, està molt estudiat, el negre ha fet igualment el fill G7, sé que hi ha altres jugades, llavors el blanc aprofita i fa el D5 i cavall B6, que té una doble explicació molt fàcil, no? Evita i protegeix el peó. I prepara C6 al tenir el peó protegit. Torre B1, superfina. Per jugar C4. Per jugar C4 i penjarà l'alfil de B7 si et menges el peó de C4. I C5. Ostres, C5... No sé si m'agrada. Bueno, o menges el pas... No crec que mengi el pas, no? Perquè si menjo el pas el negre és feliç, no? Perquè tindrà moltes possibilitats de preparar un D5. Sí, no tenim temps de controlar aquest D5. Per tant, però llavors no té pressió al centre, no? Curiós, per què no ha fet C6? Podria haver fet C6, C4 i ara decidir com gestionar això. Sí, em sona que això és superteòric i que el blanc, el negre a vegades sacrifica una peça a D5 per dos peons. Ostres! Crec que no directa, però en algun moment, o sigui... No, però ja em faig la idea. Fas la idea d'alguna cosa així, però diria que... O inclús l'altre cavall i poder jugar F5 també. Sí, com guanyes un temps pel doble aquí i pot haver un F5, sé que he vist partides, però no us voldria enganyar, sí. No sé si és directa o es prepara una mica més. Bueno, llavors C5... Però C5 no m'agrada, perquè el contrajoc ja és nul, no?, pel negre. Ja no hi ha contacte... No. També és cert que el blanc... Què fa, no? Perquè en el flanc de rei costa molt d'atacar. Home, el flanc de dama jo crec que el negre té bastant control. Jo intentaria jugar en el flanc de rei. Poder alfil G5, uh-huh. provocar H6, o si no, dama D2. Ara és un bon moment per fer alfil G5. Sí, ara que ha quedat tancat el flanc. A3 ho tindré per alguns finals si fa falta. Clar, H6, òbviament. I ara, doncs, cavall H2, dama D2, o F1, poder un F4 en algun moment. Mira. Sí, però és que són temes molt recurrents, patrons de posició, no? I no vol definir dama de dos, tot i que guanyaria un temps, perquè potser la vol portar per un altre lloc, per F3, potser. Però és difícil, això, no? Sí, suposo, sí, el negre està molt sòlid. Supongo que és factible, però dama de dos, reacció, torre F1, seria el que intentaria aquí. I buscar un F4. El que passa que, clar, quan fas F4 cedeixes també coses. Ho sabem. Sí, et venen amb el cavall. Però no se m'ocorreix que puguis atacar d'altra forma. Bueno, recordo que hi ha una forma d'atacar que és jugar cavall G4 i després del canvi prendre en POH, F3, rei F2 i torre Q. Coses d'aquest tipus els he vist. I et poden funcionar, però no sé si en aquesta posició és massa arriscat. Sí, en qualsevol cas faria dames primer. Si volgués fer això... Clar. M'interessa que el rei vagi H7. Clar, que estigui en la zona de l'atac. No? I sempre tens l'opció d'algun sacrifici de cavall, la F5, vull dir... Sí, això seria el que jo intentaria. No sé si el negre està obligat a prendre, de totes formes. Clar. Aquesta és la opció. Tindria l'opció de defensar d'una altra manera, per exemple, així. Rei H7, dama de 2, i ara haurà de fer H5, si no vol prendre. O cavall G8. O cavall G8. Però és passiu, cavall G8, no sé si m'interessa.
Sí, però cavall G8 seria molt Breyer, eh? Ho podries fer, eh? Sí, ho podries fer, eh? Sí, sí. Aviam, sí, la pots fer, perquè aviam, tampoc és que el blanc tingui els cavalls, semblen amenaçadors, però tampoc tant, eh? Mm. Ara reciclem l'alfil a D7. Sí. Una 4, no, hi ha partida, eh? Hi ha partida. I el negre reacciona. Doncs pues les 4 partides d'aquest matx estan força igualats, eh? Força complexes, més sí. Que igualats, força complexes. Sí, sí. I és aquesta, el matx... aquesta és la d'Ucrània amb Armènia. Jo crec que hauríem de fer una mirada a Índia amb Kazakhstan. Clar, sí, sí, sí. Que aquest l'havia quedat 2-2 abans. Aquest, el que guanya, s'emporta el matx. Sí. I solament anem al desempat en cas de que facin específicament 2-2. Exacte. Mira, un altre espanyol a Breyer, tu. Sembla que els agrada especialment, no? Els jugadors d'aquest torneig, l'espanyol amb negres. Això és Harik amb negres, Abdumalik amb blanques. Recordem que la torre protegeix el peó, per tant s'amenaça alfil per C6, ho vam comentar abans. En el vídeo d'abans, sí. La transmissió d'abans. H3, en lloc de cavall B8, ha fet el fill B7, però ha acabat fent cavall B8, per tant... És el Zaitsev. Sí. Poder els agradar saber l'explicació d'aquesta torre B8 per tornar a F8, no? Sí. Aviam, il·lustra'ns com funciona això. Sí. Perquè això és moltes taules de cafè de grans mestres en aquesta posició, eh? Explica'ns una mica com funciona això. Doncs res, la jugada torre E8 és preparatòria del fil F8 i activar la torre. Com hem vist en la partida d'abans, sí. Com a la Breyer. Però el blanc vol guanyar el peó de F7. Però si el blanc fa aquesta, el negre torna i diré, ostres, el negre... Sembla que perd un temps. Va i torna, no? Però resulta que aquest cavall està tan ben aquí que pràcticament... O sigui, per exemple, no pots fer aquesta... per culpa de tenir el cavall allà, perquè et cau al centre, no? Clar. I és la jugada que estàs desitjant fer. No tens cap jugada útil, per tant, tornem amb el cavall enrere. I llavors tothom torna enrere per poder fer aquesta. I llavors hi ha... I el negre torna. El negre ha de decidir si està conforme amb les taules, pot fer aquesta i el blanc pot repetir si vol, o pot buscar una altra variant, que n'hi ha altres variants. Hi ha la de Smyslov, que és H6, que ho evita, precisament, i altres, no? Però pots fer torre E8 per tantejar una mica el terreny, no? Sí, sí, no arrisques res, no? Pots aviam repetir un que... cop. Sí. Per exemple, sé que hi ha una variant que és dama D7 aquí, per no repetir, que és molt rara, no? I la idea és ficar la torre a E8, però l'altra. I amagar l'alfil a D8 en lloc de F8, que em diràs, ostres, no estic acostumat a això, però sí. Es pot jugar també. Però es considera que és millor la Zaitsev, no?, que això, però bueno, si no vols... taules desesperadament, has de buscar una, altra, de buscar una variant estranya com aquesta, no? Però bé, hem anat la partida, han repetit. Clar, que fer H6 en lloc de torre 8 tens la concessió de que després poder, no podràs muntar l'estructura amb alfil F8, G6 i alfil sí. Depèn com juga el blanc, igual no et deixa fer-ho. Bueno, hi ha un problema, si fas H6 cavall a F5, no pots evitar-ho i torre 8, no? Com encara no has fet alfil F8 per haver perdut el temps d'accés, li dona temps de fer aquesta sense... Hi ha la que fa aquesta amenaçant peó pren i cau E4, el peó E4 vale. Queda defensat just a temps. Vale. O sigui, aquest temps et perjudica una mica, sí. Evites les taules... Però... aquí hauríem més o menys transposat, encara podries fer G6 aquí. Sí, sí, sí. Justet, però ho podries fer. Però has fet accés massa d'hora que la Breyer no es fa. Clar, solament es fa si el blanc juga fins G5. Sí. Si ara hi hagués algun tipus... Ah, bueno, i a part no has obligat a l'alfil a anar a C2. Exacte. Això és un detall important. Sí, sí. És una versió pitjor... Una versió pitjor, lleugerament pitjor. Sí. Però clar, si vols evitar les taules, tires per aquí, no? Sí, quedes pitjor. Sí, o sigui, acceptes quedar pitjor, però hi ha molta partida, clar. Vale, entonces tornem aquí a cavall B2. Aquí. Això és partida, molt bé. Ah, o sigui, el blanc ha fet una vegada la repetició, però ha volgut seguir jugant. I A3. Aquest A3, crec que ho vaig explicar l'altre dia en una altra partida, és l'alternativa a la variant principal, que és A4. Correcte. Sí. I contra A4... A veure, perdona... Que l'alfil hauria d'estar... Ah, no, exacte. H6 es considera la més elàstica i com el blanc està desitjant fer cavall F1 i no vol perdre aquest, fan aquesta. Sí. Llavors es vislumbra la pega d'haver fet A4, que és que regales aquesta casella. Clar. Hi ha jugadors que no els hi sembla tan important i arriben. Però jo ara m'està venint una partida
Kasparov amb Karpov. Van així. Sí, sí. Arfil B1, Arfil C5, B1. Torre 3. I la torre surt per aquí. I es va armar però una partida brutal, que va guanyar el blanc al final, Kasparov. Sí. Potser el Mundial de Sevilla o de Moscú. Bueno, una de les centenes de partides que van jugar. Sí, deu ser el de Moscú, crec, sí. I la torre gira cap al flanc de rei després. I aquest cavall s'aparta i la torre acaba passant a l'atac i el blanc s'ho juga tot al flanc de rei. No? Fantàstica partida, si no recordo malament. Unes complicacions bestials. És a dir, que A4 té una pega, s'hagi una casella, però té compensacions a canvi. Sí. No? Sembla que està de moda no cedir la casella i per això aquest A3. No? De manera que contra Axis, que veig que és la que ha fet, no? Ara fas el fil C2, no cedeixes allò, i el peó d'A3 té algunes virtuts, com per exemple preparar B4 i el fil B2, i més tard C4. No? I a veure què ha fet. I ara, per fi, el negre no troba cap pla millor que fer el Breyer. No? Però llavors A4 hi crea una petita tensió ja. Molt bé. Accepta cavall per temps. No? Cavall B7, el fil D3 ataca el peó, i terminem el desenvolupament. B3, G6, dama C2, torre C8... El fill B2, tot tranquil, torre D1, i comença una fase de maniobra. Dama C7, dama B1, col·loquem la dama U, i és una fase de maniobra. No necessàriament les millors jugades, però el blanc sempre està un pèl millor aquí. Sí, la gràcia és trobar el moment adequat per fer C4. Clar, aviam qui... O que el negre diguem, es vegi forçat a aprendre i a liquidar la tensió, que seria favorable per les blanques en aquest cas. Vale, i aquí està pensant el negre, que sé que és bastant típic ficar el cavall aquí, encara que te'l poden fer fora amb G3 i ficar-lo a E6, això és típic. No? Bé, bueno, en tot cas, primer taulell d'Índia amb Kazakhstan. Això és igualat. Igualat, i recordem que el primer maig va terminar 2-2. Anem a buscar el segon taulell, Vaixali, que és la Vaixali, una mica més a baix. Ha de ser a baix, sí. Aquí ho tenim, amb la Dinara Sadowska, però canvi de colors. Vaixali, de fet, fa mig. Sí. Molta quatre, molta espanyola aquí, eh? Moltíssima espanyola. Deu ser que és allò de tenim que anar a Espanya a jugar... No? Anem a afinar una mica, però poques catalanes per això, eh? Obertura catalana... Home, jo penso que alguna catalana hauria de caure, no? Sí, per lògica. Un homenatge aquí... A la terra en la que estàs, no? Sí, sí. Estic segur que si cau una catalana, l'amic Leoncho, que tenim al costat, inaugura la crònica amb... Farà referència. Apertures catalanes en Sitges, quelcom d'aquest sentit. No, no et sembla? Sobretot si és bona i la comenta, no? Ho dirà, segur. Jo crec que hauria de deixar caure... a l'equip de la Federació Russa, parlar amb Rublevski, no? Després, escolta, Rubel, dic jo, no? Dic jo, no? Sí. No, escolta, Sergei, què et sembla? Alguna catalana per la final? Jo crec que alguna d'aquestes jugadores, a més, té la catalana al seu repertori. Encara que la Kosteniuk i la Langnau em sembla que juguen més de rei. Juguen més de rei, però juguen de tot, eh? Però poden fer la catalana. Poden fer de tot, no? Mira, la Kalinskaya, que és parella del Wojciechek, domina, és molt bon jugador de la catalana, Wojciechek. Ell sí. Sí, que, o sigui, ell, que ja tenim aquí una possibilitat no, que surti una catalana, no? Ostres, fem una crida aquí per fer la catalana aquí al campionat del món femení, no? M'acabes de recordar una anècdota que em va passar un cop, que em fa molta gràcia. Jo jugava amb negres, no? I el meu rival sempre feia l'espanyola, era italià el rival, no? I em va fer una altra que no era l'espanyola, no? La Ponziani em va fer. Ponziani. I em va dir, diu, normalment faig l'espanyola, però com tu ets espanyol... Ah! Com si... Sí, ja perillós, no? Perillós, sí, perquè... Perquè, clar, no, te la coneixeràs millor perquè ets espanyol. I bé, em va fer gràcia, no? A partir d'aquí, clar, on vas a viatjar, pots planificar quina probabilitat hi ha de que surti certes línies, no? Exacte. O sigui, vas a jugar un trueix en París, ben bé que et prepareix la francesa, eh? Exacte. Sí, sí. Molt bé. Bé, no sé si coneixes aquesta línia, quan el negre fa D6 molt ràpid... Sí, C4 el conec, sí. C4. No l'he jugat mai, a lenta segur que no. Poder ràpida sí, però la conec, sí. La conec, és interessant, sí, sí. No? El negre G6... M'agrada més que el fil E7 en aquest cas. Ara explico per què m'agrada l'esquema. Bueno, en general m'agradaria com a esquema fer en roc
ficar el cavall a D7 i a C5 m'agrada, sí, i eventualment a E6, sí, i dominar, sí, el quadro D4. I si em canvien, feliç, eh? I si em canvien a C6, sí, Bepar i parelleta dels fills, no? Però veig que el blanc ha fet una cosa molt concreta, en lloc d'enrocar i jugar lent, el negre a 6, per evitar el fill G5, que no li clavin. Aquesta clavada podria... És molesta, és molesta. Però sí, ja no pots fer A6 després, clar. Exacte, els hi diré, no? El... Sí, sí. Si hi ha A6 aquí, cavall per F6 i perds un peu. T'agradaria desclavar, sí, però ostres... Pren... Un altre patró més de mig joc... És que hi ha, tants, conèixer, hi ha tants patrons diferents d'aquest tipus. Cosa, un patró és una situació tàctica que es repeteix en diferents obertures. És a dir, que pots estar en una India Rey amb blanques i negres i, per tant, una vegada ho has vist... Com Marc ho ha detectat super ràpid, perquè clar, és una cosa que surt en moltes diferents variants, passa, on hi ha la situació d'una clavada i un cavall de 5, no? Llavors entenc aquest taxis per això, però cavall B4, interessant, una interessant. Mica, vol doblar sense donar l'alfil. El fill de 7 és obligatori i vol doblar, sense l'alfil. I és curiós, perquè l'alfil és una peça de doble fil, eh? Pot ser dolent a la llarga. Pot ser molt dolent a la llarga. O sigui, és doble fil, doble fil. Jo estaria bastant content de totes maneres amb negres aquí, eh? Sí. Ah, bueno, no, és molt concret aquest C5. C5. Clar, sí, perquè si no, negre jugaria C5 i quedaria molt bé. Sí. Control sobre D4, cavall de 7, B8, C6, D4 després. En cas de canvi t'ajuden, sí, a fer maniobres de cavall. El cavall i... aquí demana crits una maniobra, sí, si t'ajuden, bé. En roc F5, aquest C5 és interessant. Llavors, si menja... Jugarem una filla 3 i torre seu i quedarem bé segurament. Bueno, no? Ah, bueno, i a part està el peó. Potser aquesta més fàcil. Sí. Però no ha de menjar. No ha de menjar, però manté una tensió i aquest una mica tocable a la llarga. No? I D5 tampoc funciona per cavall per E5. Exacte. Per tant, en roc és normal. Roc. Suposo que jugarà amb el filler 3. Dama i 7. Tot i que hi ha un cavall G4. No? Sí, si torre 1. Torre 1 de moment. Sí, torre allà, bueno, hem de dir que peó par, ara sí que aquí sí que anirem amb el filet 3, no? Sí, sí, és bastant fet. O poder dama C2 primer amenaçant el filet 3, no? M'agrada, perquè... Per evitar cavall G4, no? Tard o d'hora caurà aquest peó i l'estructura negra és molt dolenta, no? Saps com li diuen els peons triplicats, aquest tipus de peons? Té un nom especial? Sí, bueno, és un nom una mica de catxondeo, eh? Els peons irlandesos. Ah, però mai l'havia escoltat, no, això. No l'havies escoltat? No. Perquè peons irlandesos? Sí, però potser ho diuen els anglesos per ficar-se... Ah, vale, vale, per un tema de... Com aquí el Lepe, no? Diguem-ne. Sí, per un tema de que per tenir aquests peons has d'anar molt begut. Vale, correcte. No per un torneig o algun motiu. No, vale. No, no l'havia escoltat, no, els irlandesos, sí. No surt molt de totes maneres. No és un nom oficial, però jo ho he llegit en alguna revista o llibre. Però bé, el negre, evidentment, no vol triplicar els seus peons. Fixeu-vos que ha fet un torre EU que sembla una jugada molt innocent, però és per evitar o convèncer el negre... Clar, profilaxis. No... Sí, perquè llavors aquest... Per anticipar de 5. Tindríem per aquí, prendria, i probablement hi hauria un truc com cavall per E5, no? El flipent i no sé, potser segur. Poder F4. No. No deu ser tan fàcil, no? O D4. Potser D4 directe i si E4... Potser cavall... D4 directe contra D5. Ah, directe, sense canviar, no? Podria ser... Però ens prendrien de cavall, no? A E4, si fem D4. Ah, sí, tens raó. I, bueno, quedaria raonable. Ah, doncs mira l'altra variant, entonces, llavors, perquè crec que sí que és per això, eh? Ha de ser per això, no? Peu pren, cavall pren. Peu pren, sí, bueno, estem atacant aquí, per això prenc de cavall, per defensar. I aquí la meva sospita és que el blanc ha de tenir alguna cosa directa. Cavall D4? Però tenia dama F6, no? O dama per C5, és que t'amenaça el peó, també. Ah, també, tens raó. I a D4 i 4, igual és això. Sembla un pèl sospitós, però... Cavall E5... Però podria ser, no? I si menja... Però torre per alfil per H2. Clar. Exacte, si torre per E4 té, però, un alfil per... Pots prendre i prendre H6, per exemple. Però i puc... jugar una posició amb els alfils en una posició oberta. Bueno, té certa lògica. Sí. Si no pren, estic tocant aquest, per tant... Suposem que pren i pren. Va, i no sé és, què passa. És difícil que el blanc estigui pitjor aquí, és una posició interessant, oberta. Correcte. Sí, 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 tant, és raonable. Potser buscava això el blanc, però no, el negre no ha fet D5. Però entenc que el torre és per això, si de cas vol fer... Fa torre D8, no? Mantenint la tensió, i el blanc de C2, que sembla... Correcte. Quasi immillorable. No? Però... I ara podrà fer perfectament H3 o alfil E3 directe, sí. Va. Sí, podria haver fet H3 també. Cavall H5. Sí, perquè la pregunta és... I per què no suposo que faria el fill D2.
i després H3 i poder guanyar algun temps depenent una mica on pot acabar en el fil, sí. Pot quedar bé, sí, dos, sí, podria ser aquesta, sí. No t'importa que... Sí. Pues ha fet cavall H6. Però jo crec, m'agrada la posició dels bancs, eh? Sí, perquè no. L'atac del negre no el sí. Veus perillós. És a dir, aquest cavall B4, cavall per C6 i C5, m'ha agradat això, eh? És molt sí, aquesta me, aquesta me la guardaré, sí. Sí, perquè no sé si en una partida jo hagués pensat això, eh? Ja, no és molt intuïtiu. Perquè estaria pensant en el meu alfil dolent, o potencialment dolent, i clar, has de fer el C5 immediatament. Sí. Interessant, un patró més per la col·lecció, no? Per la col·lecció. Torre B1, aquesta la veig lenta, però deu ser profunda, vol fer B4 clarament, no? Però jo no sé si hagués fet una jugada tan lenta, no sé, perquè fer B4 tampoc aporta no. Tantíssim, no? Però sembla que és el que vol fer, si no, no ho entenc. Igual és una jugada simplement de reforç per fer B4 eventualment, deixar el peó de 6 una mica dèbil, i un dama C4 després per atacar el B1. I, bueno, i fixa't, de fet, si fas torre B1 i fa F5, tens ja dama C4 i dama per A6. Ah, vale, podria ser, sí. I millora la seva posició. Igual està esperant aviam el negre que, sí. Que intenta fer aquí. Sí. No ho hem dit, però en qualsevol moment que el blanc es torni molt materialista... Ha d'anar amb compte, clar. Compte amb la dama clavada. Sí, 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 sí. És un tema que està... I que em feia pensar en la possibilitat de fer torre AC1 en lloc de... Torre a B1. Per menjar i dama 4 després. Sí, com a mínim que s'hagi de preocupar d'això, no? que tindria lògica, però bueno. M'imagino que amb el peó de B2 penjat tampoc, encara que em pogués menjar el de C6. Però fixa't, Marc, que tu tens un parell de jugades, torre C1 i B4, i estàs ja amenaçant coses concretes. Sí. I el negre no voldrà jugar aquí torre C8. O sigui, posar la torre darrere dos peons doblats a l'expectativa que pugui... no és una forma correcta de jugar. No. Però què fa el negre llavors? Sí, potser ha pensat això, no? I ha dit, bueno, de moment, AB1, F5 ha fet, sembla que no li fa por el que mencionava aquest peó. Potser és que ho ha d'intentar. Sí. Però és que menjar aquest peó potser és perillós, eh? Perquè pot haver un torre 8. A veure com seria. Ah, i ara està pensant el blanc, no? El que passa és que ara no pot fer peó par i menjar, i a torre C8 tindrà el fil de 5 escac. Treu l'escac, no? Digue'm materialista, però aquest peó me'l falo jo. Què menjarà de dama, llavors? De 6? Perquè F4 a fil de 2, no és cap preocupació. Home, si menja de 6 jo sóc molt feliç, eh? En principi. He aconseguit una estructura molt favorable. No, això és dolent. Llavors s'ha deixat un peó? S'ha deixat un peó? O l'ha sacrificat el que confia en atacar, però... A veure, peu pas, el fer pas... Igual té una compensació que no estem valorant. Torre C8 al fil de 5. Sí. Rei H7, no? Rei H7, dama qualsevol lloc, però no D2. Exacte. Però no té molts jocs per anar. E2, no, suposo. Dama E2. I he guanyat un peó, però potser he activat les torres negres, en fi... Però és un peó, eh? Jo crec que... Tu te'ls jales, sí, peó, sí, no? Sí, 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 sí. Si sí, no veig suficient... Saber quan jalar el peó ja saps que és molt important. Ah. Si deixes passar el temps, no te la jales. Si la jales quan no deuries, té massa compensació. Després te'n penedeixes, no? Jo crec que aquesta és una posició on podries perfectament contemplar, sabent... que tindrà una mica de compensació durant una... Però no veig suficient compensació. Ja. Sí, perquè el mòdul que diu, no ens el creu. Una mica de compensació. Sí, bueno. veu que el negre no està tan malament, no? Cavall F6, potser... Bueno, canvia els peons, fas cavall F6 i almenys et carregues la parella d'alfil. Suposo que això serà una mica de compensació. Menciona això a la màquina, però... Ostres, però l'ordinador és increïble. Ah, bueno, alfil C4, cavall per E4 i alfil per A6. Sí, menciona això. Clar. Donar l'alfil... No, prefereix això, no? I, clar, humanament no vols donar un peó central per un peó lateral, en principi. Ben és cert que et quedes amb dos passats. Sí. També una cosa compensa l'altra, sí. Clar, però és fàcil per nosaltres que estem movent les peces, però per les jugadores... Valorar tot això... No sé. Supercomplexes. I una partida d'aquest tipus així, una mica més ràpid. Sí, sí, sí. Bueno, aquesta partida... Molt tensa, no? Una mica millor per les blanques, possiblement... Mm.
Que les blanques són Índia. Índia, no? Sí. I anem a veure la tercera, que és la Kolboti. Sí, Kulkoti. Kulkami. Kulkami. Segur que ho pronunciem malament. Sí, aviam... No, la Tania Sachdev és el tercer tauler. Ah, vale. Deu descansar la Kulkami, llavors. Sí, va. I de quart, llavors, és la Marian Gómez. Sí. Val, doncs, mira. Que tampoc... La... Ah, sí, sí, Gómez, Gómez Marian, sí. Espanyola, tothom juga a l'espanyola, sí. Aquí. Sí. Val, doncs això. La Tania Sachdev, jugadora coneguda perquè fa retransmissió. Transmissions també, sí, com estem sent. Sí, popular també a la Índia, la Tània. I ha jugat aquí a Soundway, perquè sí. Fa 3 o 4 anys estava jo retransmitint aquí i va baixar ja després de la partida i vam fer una petita entrevista. Me'n recordo bé perquè portava la seva beguda de Red Bull i en aquell moment voldrà prendre un Red Bull. Però no, tenia molt interès en que estigués en un lloc visible, perquè estava sent patrocinada d'alguna forma per Red Bull, no? Molt simpàtica i molt bona jugadora, a més. Sí, sí. És curiós perquè Red Bull també, no sé si encara, però patrocinava Nakamura. El Nakamura, sí, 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 que sí. Anava a les partides i sí, sortia sí. Un Red Bull sempre. Sí, sí. Així que té interès pels escacs, no, el Red Bull? Pregunto si aquest tipus de patrocinis és econòmic, o bé si et regalen Red Bulls tots els que vulguis. Perquè tampoc és ningú que I si veus no prens, molt, què no? Passa? Clar. Si no em prens. Això em recorda a Fischer, no? Te'n recordes que a Fischer li van oferir un patrocini milionari i ho va rebutjar perquè era un xampú que deia que no l'utilitzava. Que no l'utilitzava. Bueno, té ser lògica, no? Sí, sí. Perquè suposo que tindràs que començar a utilitzar-lo, no? Ja, però igual la Tania Sachdev no pren un Red Bull mai, no? Clar. Però clar, si li patrocinen el però jo crec que és una... Bueno, aviam, què sé jo, no?, d'aquests temes, però jo diria que és una errada agafar un patrocini d'alguna cosa que rebutges. Yeah. Cuidado, una cosa és rebutjar i altra cosa és dir, bueno, o sigui, no és que no m'agradi, però és que no veig aquesta beguda, no? Correcte. Perquè tens constat, si algun dia, no sé, algun medi et diu, bueno, beu una mica, no?, perquè fes... No, és que no. És que jo només de cag, bueno, seria un problema. No, treus la competència, no. Bec Fanta, jo, però patrocinat per Red Bull, no? En fi, sí, sí. Anècdotes del món de l'escacs i el màrqueting i patrocinis. Exacte. Que caiguin patrocinadors. Ha fet una cosa molt curiosa el Blanc aquí, que és que ha deixat menjar l'alfil, sí. Que es considera un pecat mortal, no? Sí. L'espanyola, de deixar-se menjar aquest alfil. Sí, i sense obligació per fer-ho, tampoc, no? Perquè podia haver retirat cap enrere, no? Cosa que no ha fet. I llavors li han canviat l'alfil, ha quedat el cavall a B3 en una posició inusual, no? I C5. I si em preguntes com valoro això, jo estaria molt content amb negres, sí, no? Sí, sí. Amb els alfils i de més. Aquí sí que sembla que hi ha una diferència important de... Vaig a veure Kamalidenova. Els elos. Anem a veure, aviam, Kamalidenova. Sí. Anem a veure... Kamalidenova. Anem a veure com tenim la Kamalidenova. Però ha guanyat, en el premat. Sí. Ha guanyat, vull dir que no és una jugadora desconeguda. A5 i torre B8. Bé, aquest A5 és per aïllar una miqueta el peó de B4, no? Que no pot ser recolzat amb A5, i llavors anar preparant el C3. I el negre, al respondre a torre B8, li està dient al blanc recolzo abans que me l'ataquis, no? Si ve qualsevol C3, la torre es beneficiarà de la columna oberta. Però el blanc diu no. Millor no tocar el fang de... Meruets es diu, no? De Kazakhstan, sí, correcte. Sí. Molt jove, molt jove. Com totes les de Kazakhstan. Molt jove, 2005, per tant, deu tenir, què, 16 anys? 15-16 anys, eh? Sí, molt joveneta. 16, I té un FIDE de 2.339. Vale. De fet, ara mateix té més que jo. O sigui que... Cuidado que aquestes juguen molt... No, clar, i tant té que juguen. Té un ràpid molt baix. Però el millor perquè ha jugat un 1900, torneig... 1900, el que comentàvem l'altre dia, no? 1900. Home, Tània té un rating peak de 2-4 llargs, eh? O sigui, és favorita en aquesta partida, segur. Sí. Però vaja, que no és un 1900 ni un 2000, sinó que aquesta noia té 2-3-30... I el capità d'Índia... També és veritat que és K40, eh?
Ja, que vulguis que no, potser no baixen forts, sí. No et anava a dir que el capità d'Índia ha pres una decisió estratègica aquí, no? La seva jugadora en el maig anterior ha perdut i ara ha dit canvi... Fem un canvi. I de moment li està funcionant bé. Perquè s'ha quedat de conya, no? Però, bueno, la posició està tot per decidir, clar. Ah, mira, i ara ha fet C3 igualment, amb la qual cosa, diguéssim que el flanc de dama queda ja molt obert, no? I això afavoreix el negre, que ja té la torre disposada a la columna, el peó de 5 és feble, és potencialment un problema, així que cada cop m'agrada més el negre. I mira, una mica primitiu, però ataques el peó ja. Per què no? Bueno, dama 4, suposo, per defensar. Dama 4. I ara diu, com allunyes la dama, t'ataco... Poso l'atenció a l'altre costat del taulell. Està bé. D4, se perdé, cavall F4. Contraatac de flanc, reacció al centre. Això ho diuen tots els llibres d'estratègia i ho fa, no? Fica el cavall. Aquest cavall és punyatero, perquè a part d'atacs o sacrificis, també hi ha salts per aquí. També apuntar-la, sí, la casilla de 2 i de 3. Sí, sí. D5 al fil de 7. D5, està bé, al fil de 7. Torno un momentet, perquè em sembla que el mòdul suggeria un sacrifici a 3. Ah, anem a mirar-ho. El fil per H3. Jo no estic fent massa cas al mòdul. I un dama de 7. No, ho he vist de passada, però... Fes-ho, aviam què passa. I un dama de 7. Si guanya, guanya, no? Amenaça dama per H3, com ho defensem, això? El peó no la pots defensar. El que pots intentar és... carregar-te el cavall de F4 movent el cavall F1 o cavall C4, una de les dues. I així si l'amenaça clarament era dama per H3 i mate. Elimines el cavall. I si cavall per H3, home, sí, hi ha compensació, però no és definitiu. Compensació, però no és definitiu. És una alternativa viable, però no és allò que m'aixeques, no? La màquina menciona això, si treus el rei et deixes el cavall i si prens, i això seria bastant bo, sí. Sembla que acaba aquest cavall. Bueno, però ha jugat a fil de 7 molt ràpid, que també és jo, sí, no? Faig una jugada ràpida i no em complico. Això és una decisió molt pràctica, perquè jo estaria pensant aquí 5 minuts, després no ho faria i dic, ostres, doncs aquests 5 minuts els he perdut, no? O sigui, això de fet, em recordo una partida que vaig jugar amb el Renier Vázquez, que és un jugador molt fort, i tenia una posició de mig joc, allà he jugat 18 més o menys, i el meu estómac, aquest instint que has dit abans, em deia què has de fer, 5 i rebentar. A més, és una posició que similars ja havia tingut i típicament un E5 funciona, però era un sacrifici de peó i no era clar. I vaig estar 45 minuts rumiant la situació, 45, 48 minuts, per finalment no fer-ho. Vaig trobar una posició correcta, eren taules, vaig perdre després amb els apurs de temps, perquè tenia poc temps, i vaig perdre, clar, havia gastat 45 minuts en aquesta situació, no? I em va dir Renier, després, E5, no, maestro? Estabas pensando... Pues sí, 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 ¿cómo habías...? Complicado, interesante, no sé, complicado. Digo, pero es una decisión que tienes que tomar en 10 minutos. Això et va dir, no? Clar, clar, clar. Més o menys. Sí, no excedir-te. No exactament aquestes paraules, però el guia del tema era 10-12 minuts i si no lo ves claro, haces la que hicistes, que després l'ordinador em diu que el sacrifici és interessant, però no és 100% correcta, però no és dolenta tampoc, i la jugada que vaig fer és la correcta del mòdul, que ja l'havia vist als 10 minuts, aquesta altra jugada. Llavors em va dir, si penses 45, fes-la. Sí, sí, sí. No, estic totalment d'acord amb ell. Perquè, aviam, ni em guanyes ni et guanyo. És una posició complexa. Clar, que no saps valorar, però l'altre tampoc. Però l'altre tampoc. Perquè és molt complexa. I això és una cosa que jo me n'oblido moltes vegades. Que l'altre tampoc. Aquesta part de la frase és la que tinc que utilitzar més vegades. Jo no ho veig clar. No ho veig clar. Ni per bé ni per malament. Però si tu no ho veus clar, és que és molt difícil. Però segurament l'altre tampoc. L'altre tampoc ho veu clar. Per tant, anem a veure què passa. És raonable entrar, no? A menys que... deixessis una peça, no? Però llavors no ho fas, clar, és el que deia el Renier, no? Rumies 8 o 10 minuts. Si no ho veus clar, pots entrar o no entrar, però prens la decisió.
Si en 10 minuts ja ho tens, perquè és una refutació més o menys lògic, doncs ja te'n vas cap a un altre lloc, no? Sí. Però que no és correcte gastar tant de temps, sobretot si no entres. Sí. I de fet, encara que entris, tampoc gasti tant temps, perquè estàs donant el pensamiento circular que li diuen, no? Sí, i no progresses. No? 10-12 minuts és un temps màxim raonable, no? Menys algunes situacions molt específiques. Això és de jugador veterà, no? Que haver pensat molt en aquestes coses. Sí, però encara així ens fixa't. Ho explico molt bé als meus alumnes, tots ho tenen molt clar. Però no, em diuen, però Michael, esto que ve... Digo, no, però és que a vegades els professors... A vegades els professors... Saben molt bé la teoria, però... Jo sempre poso sempre un exemple que em resulta fàcil d'utilitzar, que és el metge, sí? Que t'està dient, deixa de fumar perquè aviam... I ell deixat, no para, no? I després, quan surts, te'l trobes fora i està fumant un cigarret, no? Sí. I però, si tu... No, però jo et dic el que és bo per tu. El que faci jo ja no té res a veure. Exacte. Perquè som humans i no... Aquest exemple funciona molt bé per aquest cas concret, no? Sí. Quan tu prediques constantment als teus alumnes, certa idea o certa estratègia i després tu no l'apliques. Bueno. Sí. Jo crec que això, quan era més jove, em passava, que m'encapritxava molt d'una jugada... Tu et pagaves unes passades importants. Sí. La calculava el que fos, o sigui, 45 minuts, potser, no la veia clara o inclús la veia dolenta i l'acabava fent. Ja. Bueno, almenys ha sigut conseqüent i el temps que has gastat... Bueno, si és dolenta ja no és errada, no? Però... No ha estat tirat, no? Sí. Bé, però bueno, tot forma part del procés. Del procés d'aprenentatge. Dama a 2, s'aparta de la influència de l'Alfield, bé. I dama C8. Ui. Aquí sí que ja clarament està amenaçant de flipar en peó. Es nota una mica, el que vol. I la veritat és que... Bueno, evitar-ho no ho pots evitar. El que pots portar una peça a la defensa. Sí, cavall F1, no? Però fa cavall C4. Que amenaça cavall... Però aquí hi ha un sacrifici, eh? Alfil per H3 podria ser, però sobretot cavall per G2. Clar, alfil per H3 tens alfil per F4. Sí, clar, la idea del blanc clarament era eliminar aquest i llavors alfil per H3 està controlat, però clar, li fa així i a rei par li fa així. I ara ve dama G4. Rei H2, dama G4, amenaça mat. I el cavall, només mat, no? I no deu haver bona solució, no? Torre G1, dama par... Clar, dama pren torre G3. Val, entenc. Però té dama H5. Ah, aquesta és fina, eh? Aquesta és la que està... Però l'ha de trobar, eh? L'ha de trobar. Bueno, pot menjar el cavall i el peó D4, també. Però, ostres, de mac 5, què amenaça de mac 5? Amenaça, eventualment... Espera, mencionem això primer, no? Sí, dama per D4. Que se'n anava de les mans, però aquí el blanc aguanta, no? Tot i que està malament, suposo. Sí. Perquè li cau D6. Sí, sí. Aquesta és una opció que deu estar valorant, però aquesta... Bueno, aquesta és la segura. Sí. O sigui, de mac 5 la farà si guanyes. Si no... que de fet és possible que hagi calculat l'altre d'entrar aquí. Sí. Però ara, de fet ja ha jugat, eh? Ha fet... Dama H5, no? És que no sé si... Ha fet dama H5? Fes allò que hem fet abans d'actualitzar, sí. Actualitzem. Per sortir de dubtes. Sí. Sí, dama H5, que bé, no? Feta, sí. Molt bé. Home, amenaça el G4 escaqui, jalar-se l'alfil i seguir atacant. Correcte. I no és tan fàcil. Però clar, torre G3 defensa el cavall. Torre G3 defensa el cavall. I si el fill G4, rei G2. Per tant, què fa contra la jugada de pista? El G4 i F5 o alfil F5 i alfil per E4? Clar, però no recupera la peça. O sigui, hi ha un punt de... Sí. Un punt de risc aquí. Està arriscant, però molt conseqüent. O sigui, ho veig raonable. Si fas escac... Posem rei G1 perquè el cavall no quedi clavat, però te'l toco, no? Sí. T'està caient D5, hi ha uns mats a Q que et paralitzen el cavall. Home, està fundat, hi ha bons fonaments en aquest sacrifici, sí. Exacte. Sí. No arrisques molt, no? No. Per dir-ho així. No. Per tant, és de gran favorita en aquesta partida. Sí, doncs això posa les coses bastant bé per la Índia. Hem d'anar ràpidament a veure la Kulkarni. No, perdó, la Gómez... Perquè en funció de com estan la Gómez, la Índia s'està posant bastant bé. Exacte, recordem que el matx anterior ha quedat empatat a 2 i aquí només guanyar una partida i fer coses de més és passar. Aquesta és l'última que fem, l'obertura completa, i després anem mirant partides de posicions.
Aquesta, vale. Que passa, demà és semifinals, ja solament són 8 partides, per treballar-les bastant bé, i la final, de fet, són 4. No hi ha més, o sigui, 4 sense més partides, amb la qual cosa disfrutar saltant de partida en partida serà fantàstic. Recordeu, els que voleu continuar amb nosaltres demà, primera partida a les 3 de la tarda, segona partida a 6 de la tarda. Dissabte és l'últim dia a les 2 de la tarda, la partida. Hi ha una que hem d'acordar-nos també nosaltres de venir una mica abans. Molt bé, què tenim aquí? Doncs no tenim una espanyola, per variar. Tenim una espècie de reti variant del canvi, no? I fan aquest canvi, sí. La idea sí, però aquí en aquesta posició no. Bon truquet, no? Bon truquet per intentar guanyar ràpid, no? Compte amb això, que molts han caigut i no voleu ser els següents. No. Aquí, el Magnus Carlsen, saps què opina? Que s'ha de canviar, bueno, no és que ho opini, és que ho ha jugat, no? I prendre. Sí. És a dir, evites el de perdre l'alfil, però al guanyar aquesta casella amb el cavall quedes molt bé. Tot i la parella d'alfils no és una posició en la parella es noti gaire. És una opció, però no ha jugat així. Ha fet E par i dama B3, val. Tocant aquest peu. Dama B6, dama C2... És curiós, li regala un temps, però la dama B6 no està del tot bé. Suposo que intentarà recuperar-la després, no? Sí, pot quedar rara. Cavall D7, D3... Fil D6... Ara no sé si farà E4 o el filet... Ah, no defineix encara, bé. Ara farà E4 i eventualment el filet 3. Recuperant el temps. Torna 8... Mira, amb la qual ha tingut sentit tot el que ha fet. Cavall D2, mira, sembla que vulgui anar B3 i que la dama s'hagi de definir. Fil 4, aquesta és una mica rara. Aquesta és molt estranya, eh? Per què fa fil B4? No ho sé. Té intenció de canviar aquest cavall? Aquesta no l'entenc pas jo, aquesta. Sí, jo tampoc. Jo tampoc. No ho sé. Hi ha moltes jugades raonables. Peó pren peó, torre D8, no sé, té que haver moltes jugades. No hi ha cap amenaça que dius, haig d'evitar... Per què fa fil B4? Una no amenaça, però una possible idea és llançar peons contra l'alfil. H3, G4, F4... El fil B4 tampoc és que faci molt per... Tampoc ho evita, no? Per evitar això. No l'entenc. Sincerament no l'entenc. Una jugada que se m'escapa. Si ara ho entenem... Es retira per aquí. Així contra F4 pren. F5 no guanya peça, perquè hi hauria peó per intermitja. I podria ficar-lo aquí. Aquí si prende blanc està millor. Dos alfils i una massa de peons. No ho entenc, aquest canvi. Potser ha calculat fins aquí i ha dit així a F5, tinc alfil C4. Si alfil par, dama par és escac, amb la qual no perdo l'alfil de C4. No crec que hagi sigut un càlcul, eh? No? Fins aquí? Sí. Podria ser. Que hagi calculat... Però hi ha moltes jugades no forçades fins aquí. Ja, però suposo que el pla d'H3 F4 era el que li preocupava. Vale. La forma de reaccionar contra aquest pla, potser. Vale, correcte. Podria ser, no? Però bueno, sembla que el blanc està més còmode aquí, no? El fil D4 sembla bona. Molestant, el cavall que tira... Sembla que perdi peça amb F5, però torna bé aquesta just a temps. Veus, aquí el mòdul posa E5. A mi m'acostaria molt jugar E5 en aquesta posició. M'acostaria molt jugar aquesta jugada. Perquè cedeixes casella... Casella està por al meu alfil, és allò que dius... Sí, però hi ha compensació. Clar, sí, portar un cavall a D6, sí. Però és el que parlàvem, no? Que a mi em costa una mica més... Lo dinàmic, no? Aquest tipus d'idea... coses més estàtiques i clares, no? Tinc que millorar en aquest aspecte del meu joc. O sigui, quan veig la seqüència l'entenc perfectament, però em costa visualitzar això en el tauler. Per la meva formació com a jugador les meves candidates van cap a altres direccions, com que aquestes ja com les descarto mentalment, no? La 5 per a què, no? Bueno, tengo un caballo, bueno, pero no pot ser. O sea, és com un procés que tinc que millorar en això, no? Ser més flexible dinàmicament. Un possible raonament per arribar a la conclusió de E5 seria... La màquina la dius, no? E5? La va mencionar abans puntualment. Vale, vale. No, podria ser, si F5 encara no és el moment, que estaríem d'acord,
quina peça podem millorar, no? Els alfils jo crec que estan bé, no? Uh-huh. I el cavall, dur-lo aquí, jo ho descartaria per demà aquí, en plan... Clar, però això per comparació me'n portaria a A4, que és la que Mòdul diu en segona posició. Que aquesta sí que jo l'entendria, aquesta jugada. Clar, perquè vols cavall B3. Tinc cavall B3, acoto el cavall o acoto la dama. Ja és una jugada que, diguem que la meva formació aquesta sortiria bastant ràpidament. Perquè és totalment estratègic. Mm. És posicional, jugo a asfixiar les peces. En canvi, E5 no és una jugada posicionalment acceptable. Clar. Perquè de fet sembla dolent estratègicament, però té motius dinàmics. Dinàmic. Aquesta és una mica la definició d'un dels problemes que té... Bueno, problemes. Si és un problema que et porta fins al 1% dels jugadors, tampoc és tan problema, no? Però ja m'entens, no? Sí. Una de les aspectes estratègics d'escaquístics que em costa més com a jugador. I aquest seria un bon exemple. En canvi, si E5 fos una jugada d'atac, la veria també. Sí. És quan és una jugada antiposicional o, diguem-ne, amb concepte dinàmic. Aquestes són les que em costen una mica més. Bueno, cadascú amb els seus problemes, no?, per intentar millorar-los, no? Sí. Ja em recomanaràs algun llibre per aquest problema específic, no? Però fixa't que ha fet torre FB1 que... No encaixa, no? Tampoc, gaire. Bueno, columna semioberta i acotant una mica el cavall, no? Pel peu de B7. Clar, doncs. Però el cavall no es podia moure. Però clar, aquí ja em diràs, però tu ets molt concret, no? És a dir, si jo faig una jugada com A4, per exemple, uh-huh. i em fa por cavall C4, calculant una mica la refutes, no? Perquè mira quina seqüència. Aquí prens en E6, boníssima. I encara que et mengin la torre... Tens la intermitja. Boníssima. Clar, un cop veus això, dius, cavall C4 no l'he d'evitar perquè no és amenaça, perquè perd, no? Llavors, fer torre B1 per evitar-la és el que no em quadra, no? La Mari Gómez sembla que té un instint posicional alt, sí. Perquè ha entès bé els alfils i la massa de peons, però tira per la part més estratègica, no? I també s'està apurant de temps. Vale. Que això també crec que té a veure amb que està intentant pensar estratègicament la posició, que et porta una mica més de temps, no? Sí, sí. Bueno, veig una virtut que no he dit, que és que evita dama A4, que podria ser una idea del negre, uh-huh. perquè hi ha canvi de dames i cau al peu de B7. I cau al peu de B7, sí. En bona posició del blanc, no? No crec que sigui una jugada raonable, raonable, segur. Però no era necessària si és que queria evitar cavall C4. Clar. I a part que A4 també evitava dama A4. No, saps el que penso jo que està fent? Molt millor. Està acotant la dama. És que següent te faig G4, la dama no té cap casella. Sí. D'ahir a caçar-la és el seu moment. Hi ha un pas, no? Jo crec que està jugant estratègicament. Diu, bueno, pues el meu rival no té massa jugades, no? Però li han contestat, F6. Pues ara tocaria G4. F6 per tenir una mica... Posa G4 a l'ordinador o no? No la posa. Però ha fet A4. Bueno, lluita contra la dama, com deies, no? Cavall C5... no sé què vol fer exactament. Es voldrà jalar aquest peó? No podrà. Fes un moment. En lloc de cavall D7, posa RH8. Aviam si ja diu G4 per acabar de... Ara? Sí, RH8. No me la posa, eh? Mira, G4. G4. I la dama es queda sense jugar, sense caselles, no? I completes totalment el control posicional, no? Que curiós. I a qualsevol C5 suposo que torre B5, no? Bueno, hi ha un domini total, ja és que no pot fer res. Bueno, i G4 podries fer G5 més endavant, no? Suposo que m'ajuda, que hem fet RH8, no? T'ho has fet bona idea. Bueno, F6, llavors A4. A4. Cavall C5. Cavall C5. I estem aquí o... No, hi ha més jugades. Ha fet torre B4. Sí, molt posicional, molt posicional. Sí, que no li mengin el peó. Que no li mengin el peó. És que igual li podien menjar amb aquest cavall, perquè si el fil part demà parera escac... I a qualsevol altre B5, no? I queden els dos cavalls en sí. Passius, però bueno, defensats. I torre B4 ho evita, potser és per això. D7. Bueno, ara la dama patir no patirà, perquè té una ara retirada pot, molt sí, fàcil. Pot retirar. El filer F2. Bueno. És molt posicional aquesta noia, eh? Sí. Ho veus, no? Molt, molt estratègic. Sí, home. Però ho deu passar malament quan arriben els apurs, eh? I ha de calcular com sí, una boja. Sí, sí, sí. Sí. Aquí està rumiant el blanc. Sí, jo crec que el blanc està millor, però massa posicional, eh? El negre ha sortit amb els cavalls, no sé, potser si l'ha passat per alta alguna cosa més agressiva. Sí. Aquest torre B4 m'ha semblat un pelín lent. Sí, és que doblar torres a B
miro la posició i dic, no ho faria. No, cavall C5 perquè dobles. Faran B6, com vulguin. I... segurament el peó d'A4 tàcticament es podia estar defensant sense tenir que posar la torre B4. Clar. Jo sospito. Un reactor o que et mengin el peó, però es queda clavat durant moltes jugades. Clar. I després l'aprofites tàcticament, no, d'alguna forma. No? Sí. Fins i tot si acaba jugant B5, segueixes tan clavat i amb diagonal oberta. No? Jo B4, o sigui, torre B4, perdó, i després, no acabat de... i després doble B no m'acaba d'agradar. No? Bueno, pues ara sí, tenim una situació on el match està les quatre partides més o menys complexes. No, hi ha una que està a favor d'Índia, que és sí, la de la Sachde. La de la Sachde, les de més complexes. Sí. Per tant, anem a fer una mira. Ara ja, mira aviam si hi ha algun resultat, si hi ha hagut algun resultat. Que jo actualitzo primer? Sí, mirem si hi ha algun resultat, que jo crec que no. Però mirem aviam si Padale hi ha hagut algun, cap resultat. No. I ara és qüestió de mirar una... Mira, ja... ah, no, és la ronda anterior. Mirem aviam si ha... veus alguna partida que... mira, unes taules mira, de... Lujana ha fet taula. Un bon resultat per Carolina en el primer taulell, sí. Però no tan bo amb respecte a l'equip, però clar, sí. Aviam, jo crec que fer taules amb... no sé si amb Blanc, amb, no? Bueno, amb blanques o negres és igual, amb Caterina Blanc no és un bon resultat per ella. Sí, i tant. Però l'equip necessitava guanyar, o sigui, ho tenen molt complicat. Bueno, si deixi... bueno, amb que guanyi per la mínima... Sí, sí, és suficient. Deixi Cori, per exemple... a veure, com ho té? Deixi... no hem mirat, no? Deixi? No. Vale. Doncs porta blanques en aquesta posició, com ho veus? Tenim algun peó de menys, no? Dos peons de menys. Dos peons de menys i tampoc s'aprecia molta compensació. El negre està bastant ben posat. Està pitjor. Diria, està pitjor. Sí, sí, sí. Pitjor i sense moltes perspectives, eh? Sí, torre C5 pot ser una idea. Bueno, li toca el negre a sobre, és que... ja. Bueno, sembla que ho té malament. Té malament. L'equip de les Amèriques, no? A veure, més partides... aquesta tenia bona pinta, la de Lirit Mirchian. Ah, vale. Aquesta. Aquí. Què està passant aquí? Peça de menys, però el blanc atacant. Ostres. Aquesta és important per Ucrània, perquè sí. Han de guanyar per remuntar. Uf. Aviam, torre, fes unes jugades abans, a veure si trobem la sí, posició. Quan ha entregat, no? Vols? Tira enrere. Per aquí. Perfecte. Sí. Vols, el fill pren, cavall pren. Aquí de material anem igualats i no sembla que hi hagi tant atac, però un poc a jugada. A6. A6, cavall de 6, amenaçant la torre i el peó, però clar, té torre C7. Aquesta defensa tot. Aquí ha fet torre C1. Amenaçant canviar entrant a B7, i clar, com defenses això? I no deu haver bona defensa, no? Torre pues de 7, ho tens complicat. Torre de 7 única, pràcticament. Toco el cavall. Oh, bonica aquesta, eh? Torre 6 bonica. Li ha passat. Defensa amena... i amenaça torre B6 i torre B6 també. I torre B6 també. Sí, aquesta se li haurà passat, sí. Clar, perquè igual... si el cavall estava molt malament, no? Clar, si igual no haurà vist fins a torre de 7 i potser ha pensat... bueno, no ho sé. Igual ha pensat que el cavall... bueno, que no podia fer perquè perdia el cavall. Correcte. I ara que està perdut directament o té alguna jugada de resistència. Molt mala pinta, perquè et doblaré, et faré entrades a vuitena, no? Ah, bueno, potser fins aquí ha vist torre de 8 que guanya el cavall. Clar. Torre B6, torre per cavall, torre per B7. Aquí, de fet, és difícil saber qui ha vist què, perquè potser Musichuk ha calculat fins aquí a propòsit o potser no ha vist torre de 8 i ara pues, ja està ficat, no? I li surt bé. I... que això als escacs també passa, no? Això popularment se li diu trobar-se les jugades. Trobar-se les jugades, no? Guanyes, aquí és difícil de saber, no? Guanyes. Difícil de saber. Home, jo tendeixo a pensar que quan el jugador que fa això té un nivell de mestre cap amunt, tendeixo sempre a donar el benefici del dubte a favor del jugador, de que ho ha vist, clar. I quan és un jugador aficionat, diguem-ne, tendeixo a pensar que s'ho ha trobat, no? Però, per exemple, ahir, un cas molt clar és la partida d'ahir de la Maria Ceguirri amb la de Cervallán, sí. Aquell dama B7 que troba ja in extremis, sí, sí. Que ja defensa amb torre de 8, sí. Però te recordaràs que va fer dama de 3, torre 3 i va tenir que entregar la dama al final. Sí, va fer dama. Òbviament, aquest dama B7 ja s'ho va trobar. Sí, sí, inclús, però era bo, no? Però era bo, era bo, i, bueno, i també tens... jo... si jugues agressiu, tendeixes a tenir la sort de cara, no? Exacte. Bueno, torre B7 amenaça doblar la setena. Sí,
li paren això... Que sembla normal, però torna bé així, no? I toca el cavall, la propina i toca aquí, no? Però pot tornar a torre de 6, llavors què passa si torna amb torre de 6? Potser torre de 7, no ho sé, a veure... Ah, està pensant, vale, ho tenim així. Ah, torre pren torre, potser. Ostres! No, perquè pren de dama, no? I torre C8. Ah. I dama D4 al final. No, però rei A7, no? Sí, dama D4. Em menjo la torre de B8, no? Espera, ho dic que està dient malament. Ale, que està C8, perdona. No, però dama té rei B7 encara, té. Ah, té rei B7 encara, eh? I aguanta. Pues, com deu ser això, llavors? Tirem enrere, no? Deu ser... A veure, torre de 6 proposes, no? Hauríem de tenir això apagat per treballar les nostres ments directament. Sí, perquè ens xiva la màquina, ens diu aquesta, i... És curiós perquè no tenia un escac, no? Perquè sí, el tenim controlat. Sí, sí, aquesta és justeta. Però inclús torre per torre, tampoc... Bueno, amenaça torre per a 6... Que es maten una... I aquesta és difícil de parar, sí. Cavall, però és que el maten una... Bueno, pot fer rei A7, però escac, i maten 3, no? Això està, sí. Està perdut. Menjo la torre amb escac, no? Això està perdut. Rei A7... Sí, és veritat, aquí no té... Però fixa't que si remates la partida amb torre C6, que ja és la sisena jugada de la combinació, potser sí que no ha calculat tot el sacrificar la peça. És possible. Però, bueno, aviam, torre C6, torre D7, l'has de veure, no? O sea, també pot ser que hagi sacrificat... No, clar, és que no sacrifica peça en realitat. Li cacen. Li cacen el cavall. O sea, potser pensa que a torre C1 igual no ha vist que torre D7 a més atrapa el cavall. És possible. Perquè torre 6 ve molt fosat. Però donem el benefici de que sí. Ho ha vist tot, no? Sí, però... bueno, i encara que no l'hagi vist, potser no ha vist tota la seqüència, bueno, el que segurament no ha vist fins aquí, sí. Però sí que veus, i bueno, potser em trapen, però em fot un parell de peons i tinc un atac molt fort, sí. Això sí. I... Això és vàlid. I hi ha temes, per exemple... Cavall suelto F6, dama lluny de l'atac. Dama lluny, cavall suelto... A més, haurà vist que la dama protegeix l'escac en E1. No, són molts motius perquè et puguis... pensar que l'atac pot sortir, no fa falta que vegis la seqüència fins a... en totes les parets. De fet, és impossible això, tantes... Veus el cor de la... És el més important de la combinació, no? Ah, mira, aquesta posició és real, eh? És la partida. En lloc de torre D6, ha fet torre B8. I si torre per A6, torre A7. Però igual li fan el torre C6 igualment, no? Uf, la màquina diu una altra, però és massa galàctica. Però per aquí pots fer torre per A6, no? Torre A7... Que més torres, dama 5 i torre C7 mat. I torre C7 mat, no? Però defensa la dama, la casella C7. Ah! Bueno, però jo crec que aquí m'aixecarem, però potser necessitem una mica de... I fa 4, diu la màquina. Uau! Uau! Ah, fina, i diu que no hi ha manera d'evitar català. Aquesta, i si torre C8, dama B5, clar. Uau. I si ho defensa amb el cavall, com seria? Bueno, dama B5 i torre A3 o... No, o potser torre... És que et toquen la dama, no? Però... Sí, no, pues, no pues deixa la dama 5 perquè evita dama E1 i busca una jugada fina aquí. Torre C5 pot ser, sí, mortal. Aquesta comunió d'escacs... Encara que tampoc veig exactament què estic amenaçant. Home, ja t'ho dic jo, amenaces torre aquí, rei aquí única si no vol perdre la torre, no? Escac. No, però dama E3 potser, dama per E3 ara. Què passa aquí? Doncs no ho sé, però... Ah, escac i torre 5 mat, clar. La roda, clar. Ah, la roda. Sí. Bueno, no és mat, perquè... No és mat del tot, però... Dama, sí, no? Però bueno, ja, però, clar, ja això ja està molt bé. Sí. Ah, doncs interessants complicacions aquí, eh? O sigui, que això significa que és molt probable que Marea guanyarà aquesta partida, així que ens interessa molt ara veure la germana, sí. I l'Uxenina, aviam si Ucrania és capaç de remuntar la partida. Exacte. La germana on està? Una mica més avall, no? Aquesta és la Marea, vale. Doncs més avall. No, el segon taulell. Ah, contra Daniel.
que era tan... Ah, pues mira, està pitjor, eh? No, està una mica millor, però disculpa. 2-4... Sí, és que pensava que tenia un peu de més, però no. Aquesta la perdrà. Vale. Bueno, i... Però li faran el fill G7 traient tota la pressió, no? Això anirà a taules quasi segur, llavors, eh? Jo crec, no? L'únic, fins i tot el 6 contra 5, com ho veus, això? Si cau el peu de B3 en un final de torres. Taules, en principi, l'estructura és molt especial. Bueno, suposem que aquestes taules, suposem que aquestes taules sí. I d'altres guanya, llavors depenem de la partida de Ushenina. Aviam com és Ushenina. No, ves cap avall una miqueta? A veure, que no és massa ràpid, Ushenina... O Ushenina. Que no sabem si és pronunciat. No ho sabem bé. Hauríem de saber-ho, però no ho sabem. Potser no l'han alineat, aquesta partida? Podria ser perquè ha perdut. Sí, em sona que... Doncs llavors serà Osmak i Buxa. Mira, Osmak està ahí, amb Sargissian. Ah, vale, què tenim aquí? Osmak... El capità dit, has perdut... Cuidado, cuidado. Osmak amb de més, eh? Cuidado, per això afavoreix a Ucrània. Això és favorable per a Ucrània. Ai, perdó. La partida sencera anava a mirar. No. Anem directament al final de torres. Sí. Pues això seria favorable per... No, i amb bones opcions de guanyar, això, eh? Sí. Amb negres. Sí, et caurà el peu de davant, no? Però bueno, el rei està prop i la torre la tens darrere per empujar, no? Sí. Aquí bueno. Crec que hi... Mira, ara... A4 faria, no? I A4, A5 i rei C6, sí. I si torre C5, rei... Rei C6. Envio el rei a part... No, aquesta no sé si està guanyada 100%, però posaria... Sí. Pràcticament guanyada, bueno, aquesta. Em recorda un final a l'Equin cap a Blanca, no? Sí. Crec que és clavat, no? Sí. Estructuralment. I a més té la torre defensant la segona fila, és perfecta. Bueno, anem a veure llavors la de Buxa, perquè potser Ucrania ja ha fet la remuntada, eh? Perquè si guanya la Maria Musichuk i guanya Osmak, sí, amb les taules ja no està. L'únic que, ja... que estigués perduda de la Buxa, hi hauria alguna opció. Però si la Buxa ho té més o menys bé, Ucrania ha fet la remuntada. En blanques, home, està millor. Té una posició boníssima, no? Està matxacant. Pues Ucrania remunta el maig. Em volia bé en peça de menys i no té res de menys, no? No, inclús en peça de menys estaria content. Sí, perquè tinc una... Només he de retirar aquest alfil enrere i fer que vagi així. A quina partida et sona aquesta, aviam? Tira dels teus clàssics. Una de Petrosian, no? Anaves a dir o no? No hi ha una de Petrosian? Crec que això és Karpov-Salov. Ostres, aquí m'has matat. No? Sí, segurament, però no la conec. Anem a fer aquí un petit... Una búsqueda. Off-topic, aviam si... Un Google, no? Petros, com has dit? Salov Karpov, no? Busca imatges i sortirà el diagrama, no? No, la posició és diferent, òbviament, eh? Però... Té a veure amb la casella G6, veig, així que... Però, aviam... Posem, per exemple... És curiós que els... No és exacte el mateix, però aquest és un clàssic, eh? Sí. Però m'ha recordat aquesta posició. He tingut una... He tingut una espècie de flash i pensava que havia entrat amb l'alfil per... Sí, crec que hi ha un moment que fa un trajat d'alfil, però no és exactament igual. Però aquesta, apunta-te-la per veure-la després, perquè és molt bona partida. De fet, estic segur que l'hauràs vist en algun moment, però és molt bona partida, Karpov-Salov. Molt bé, doncs això ens està dient que Ucrània guanyarà el maig. Se l'emporta segur, se l'emporta segur. Mira, i Geòrgia, Rússia, Federació Russa, quasi no hi ha guanyat... Geòrgia continua matxacant el segon maig també, Geòrgia contra Azerbaiyán. Per tant, anem a veure una altra vegada els indis, que ara sí que la partida de Tania Sachdev era la clau, no? Sí. Que havia fet l'entrega de cavall per G2, aviam si ha guanyat o està a punt de guanyar o no. Exacte, a veure si la trobo. Estava al final de tot, sí, aquesta última, la 16. Clar, tot això suposant que les partides corresponen, que de moment d'avui ha anat tot molt bé. Avui ha anat bé, sí. Sembla que ha millorat el... Se nota la incorporació del tècnic de Linares, ha anat molt bé, sí.
Val, jugar... Però jo crec que la clau és que han tret els taulers que donaven alguns que no problemes. Que no funcionaven, no? Sí, sí. Doncs li ha anat malament l'entrega, perquè jo diria que el... Hi ha hagut una mica de remuntada, llavors? Sí, el negre no amenaçava. Posa't en Damac 5, la vam deixar aquí. Damac 5, torre G3. Alfil F5, era la idea que havíem vist, i alfil per E4. Sí, això ho hem comentat. Dama E2. Dama E2 sembla raonable. Toca alfil i defensa cavall. F5 sembla raonable. I alfil per D5 sembla més que raonable. Clar, té 3 peons per la peça i atac. Torre 4, aviam, domina la quarta, sembla raonable. Jo aquí, poder un E4 o un F4 per tallar una mica la... F4, torre C5 tampoc sembla dolenta. Toca l'alfil, no? Dama D1, no, aquí té una posició, és difícil. E4, bueno, alfil B2. Ah, potser no ha valorat que s'obria aquesta diagonal, potser, no? Bueno, alfil F6, dama U. Oh, que bona dama U, no? Tocant aquí. Si canvies dama part, torno amenaçamat. Ha fet peó per en cavall. Ah, aquesta és una errada. Ah, és una errada. Clar, haurà calculat torre prenent dama Q. No, però no hi ha dama Q. No, torre C1. Torre C1. Però deu fallar, no? A torre pren deu haver una altra jugada. No, dama pren val, no? Perquè no em fas mate, no? Tinc un torre G1 al final. No, però dama per rei i peó per dama, és el que haureu calculat. Com dama per torre? O sigui, torre per cavall, dama Q. Sí, ja, però... Dama... Però qualitat de menys. Ah, eh? Ostres, potser ha comptat malament, llavors. Ah, potser ha comptat o, malament. O no ha vist, torre G1, qui sap. Difícil de saber, però si buscava això, no crec, aquí està sí. Perduda, no? Els peons irlandesos un altre cop. Ostres! Torre de 4... És un canvi brutal de situació, Total. També és veritat que... El tema temps és important, clar. Llavors és que, clar, quan està tan mal de temps és que no saps el que s'ha de passar per alt. Quan vas tan mal de temps i estàs fent càlculs llargs, és molt fàcil... Que se't passi una jugada per, o que comptis malament, no? Sí. Que digues, bueno, no, al final la guardada porto torre, peón por dama i me quedo con... Sí. Con què? Clar, ja què? Està recontant. Què, no? Hi ha una cosa clàssica quan vas apurat de temps, a veure si m'expliques si a tu també t'ha passat algun cop, que és que calcules una variant i el temps es va reduir, no? 3 minuts, 2 minuts, 1 minut, i quan queda, no sé, 10 segons, dius, ostres, que perdo, perquè no havies vist una jugada i la veus just ara, no? Sí, sí. I què fas? Et queden 10 minuts, la jugada que tenies és perdedora. Fas una altra, fas que és durant, perden una, no? El bo en aquests casos és tenir una de reserva. Sí, sí, sí. Sí. Si aquesta no funciona, tinc aquesta i ràpid, i no perdo. Sí, sí. Però intento calcular, però sí, sí. Si no tens una de reserva ja has perdut. Estàs una mica malament, sí, sí. Pues jo crec que aquí, l'Oriol diu, que... sí, sí, estem aquí ja en cavall F1, Ah, correcte. L'ordinador diu, torre pren, rei pren, i jo crec que se'n va aquest final, Posa torre pren, rei pren, dama Q. I torre G1. Potser... Sí, perquè... Ostres, dama G2! Ostres, fantàstic, fantàstic! Bueno, és el mateix, però amb els peons millor, no? Sí, fantàstic. L'irlandès passa a ser un peó avançat. Passa a ser galès, no? Però clar, torre D4. Però segueix sent dolent al final, no? Ostres, que està perdut, eh? El U25... El peó d'A6, el d'A6 segur, però el d'A6 com el defensaràs? Perquè l'alfil està molt... No, diu alfil F3, torre per A6, alfil E2. Ah, i dona el de G2. Sí, sí, rei per G2. Rei per G2 o... Rei G3, H5... Poder hi ha algun miracle, però... Però tens dos peons. Amb un peó solament podria haver una... taules, però amb dos peons ja. Sembla difícil que pugui salvar això, F7, però bueno, hi ha lluita, no? Perquè... Sí, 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 no ha de pas abandonar, però... I què opines d'aquesta? Em deixo fer el fil F1, però em menjo un altre peó F5, no? Sí, perquè ja sense rei, no? Em quedo sense rei ja, és veritat. Valores aquest final? Però guanyes. Ah, poses una torre G3 i treus el rei, no? Però això és perillós. Sí, sí, me l'estic jugant una mica. Però bé, bueno, perdre no vaig perdre mai, però poder... Sí, torre G3, F3, rei F2, no? Jo preferia penjar el peó de G2 i portar el rei a F4 i començar a maniobrar. Ja, i si no es guanya, mala sort, no? Sí. Si poses, menjar... I... Menjar G2, bueno, de fet posaré el peó a F4. El peó? Sí, el peó a F4, la torre B6,
Però clar, no, o posar el rei a F4, ara que ho penso. Potser no és... Seria aquesta. Jo crec que es hauria de guanyar, però no és pas fàcil això, eh? Sí, perquè l'altre es queda per aquí, si envies el rei al flanc de dama, aquest peó passat sí, és un problema. Sí, sí, no és pas fàcil això, eh? Ja, igual hi ha chances de que sigui fortalesa. Veurem, però aquest final el tinc molta curiositat. Bueno, una idea interessant és posar el rei F4, forçar H5, tallar la torre amb la setena i buscar algun tipus de Zugzwang on hagi de pujar el peó i la pots atrapar per darrere. Però complicat però Zugzwang, no? Clar, però has de buscar un Zugzwang on cau el peó de F5 o el de A6. Però bueno... complicat, no, d'aconseguir? Sí, sí, sí. Però molt més difícil de defensar en 27 segons. Aquest és el problema clar, principal, clar. Si no tens temps. Bueno, pues llavors això canvia les coses moltíssim. Com està... o sea, si ell... si, suposem que... Sajef, mira, ha terminat la partida, de fet. Ja ha perdut, a veure què ha passat. No em diguis que ha abandonat. No ha degut veure el dama G2, a lo millor. Ha abandonat aquí? Ostres, o bandera, eh? Perquè perdut per temps. Ah, no. Potser ha perdut per temps. Temps tenim, eh? Bueno, però potser ha perdut per temps, eh? No, perquè no, mai abandona seguir, no? Diria que no, però igual el xoc, no?, de no haver vist aquella jugada. Va, però és molt fàcil que... A més, estava corrent, potser ha tocat... li han donat, però la bandera està... qui sap, no? Amb els rellotges no se sap mai. Ja. Però no ho descarto, que hagi abandonat, que hagi vist repart, rei per... escac, torre G1 i s'ha acabat, no? Sí, i ha dit, estic perdudíssima i ho hagi deixat estar. Bueno, i mentre està pensant això, de que està... temps. També, això sol passar molt. Ostres! Sí. I tenim Moixijuc que ha guanyat... que ja l'havien previst, que iba, mira, ha guanyat la dama al final, sí. Aquesta variant que comentaves tu. Mira, aviam la Harika, amb Abdul Malik. Exacte, aquesta podria ser la clau, no? Això ha de ser més... encara tindrem dos desempats aquí, eh? Harika, on va tenir... sí, no, era Bai, no? Sí, estava més a dalt, el 3 em sembla que era. Aquí. Abdul Malik, Harika. Aquestes estan jugant, val. Oh, té bona posició les negres aquí, sí. Mira quins casalletes. Aquest era el... era la... com era aquesta? Era la Rui López, no? Que havíem vist sí, abans. Sí, sí, pues el negre ha quedat molt bé. Ha quedat molt bé. Uf. Ha quedat torna molt bé. S1, quina jugada més passiva, no? Però llavors, Harika, millor. Però Tatze va acabar de perdre. Sí. Pues anem a mirar Marianne Gómez. Marianne Gómez. Que estava jugant posicional amb torre B4 i tot això. I després la baixar-li. Ai, Marianne Gómez. Ah, vale, que hi ha partida de la Reti. 3, 4, 5. Igualtat material. 5. No? Bueno, aquí està tot obert, no? Sí. Aquí tot pot passar. Si menja fa 5... llavors perd G3. Però farà reac 2 primer, segurament. Home, aquí hi ha bona compensació, no? Aquest alfil en D4 per atacar està força bé. Sí. Mira, acaba de jugar alfil D4, no? Sí, sí, sí. Alfil D4, sí que amenaça d'anar per F5. Sí, aquesta posició interessant, però complexa. Per tant, ens interessa molt ara la partida de la Baixali, perquè aquesta ens definirà com està el match. Perquè més o menys seria 1-1, eh? Sí. Com està això? Final de torres. Segons Tarras, tots són taules. Ostres, millor per a Sadova Gasova, eh? Com guanyi Sadova Gasova aquesta partida, cuidado, eh? Sí. Que Índia es pot quedar fora, eh? Hi ha un torre de dos escac que et descol·loca el rei, o vas amunt i et mengen amb escac... Molt, molt forta la Dinara, eh? Jo la vaig veure jugar a la Copa del Món, fortíssima, eh? I va cap a dalt. Jo crec que és una jugadora molt, molt forta. Sí. Dinara Sadova Gasova. Molt, molt forta. Va fer diverses partides molt bones, va arribar, em sembla, a semis, a quarts de final va arribar, em sembla, a quarts, sí, perquè quedaven 8 dones i ella era una de les... I crec que li va eliminar, va quedar eliminat en els desempats. No, va jugar molt, molt bé, molt bé. Mm-hmm. Pues cuidado, eh? Rei G1, sí. Torre per D3, lògica. Torre per E5, lògica. Torre A3, a la Reti. Torre A3. Torre E2. Però llavors rei G5. Uf. Aquestes són les que s'acaben perdent, amb poc sobretot, eh? Mm.
potser ha d'abandonar el peó de A2 i, almenys i posar el rei a G3, no? Sí. I després posar la torre per darrere. Sí, estava pensant en algú així. Però quan em llencis el peó i em facis torre A1, hauré de fer rei G2. Bueno, puc hackejar fins que vagis cap enrere, sí, des de lluny, i potser posar el rei per davant. Algú. Però clar, per davant d'on? Tinc temps encara, eh? No, ara sí, torre A6... I ara què? I ara esperar, no? Perquè què amenaça realment el... Puc fer G5, peó pren, rei G4, A3, rei par, torre A1, rei G2... Ah, no em dona temps. No, et quedarà el rei al descobert. Per un temps, eh? Això que diu el Michael és interessant. Per un temps perdo, em sembla. A4, rei pren, torre A1... Apropes el rei 4, A2 i no pots evitar torre G1. Per un temps. Exacte, si estiguessis ja G3, rei G2 és taules. Per un temps, bueno... Per això són els escacs, no? Sí. No pots fer aquesta simplificació, però... A veure... Però jo crec que la posició... No, amb rei G2... Aguantar, no? Això deuen ser taules, eh? Deuen ser taules, perquè si poses el peó A2 són taules segures. Si deixes el peó A3 em dona temps de menjar el peó de G. Si aguantes amb el rei a G2... Sí, una política d'espera, sí, així, sí, no? Sí, i a això... la que et fa torre A1... A2 ja és taules, i si fas rei F7 et dona temps de menjar i tornar. Menjar i tornar, sí. No, això són taules. Doncs que... llavors, però clar, ha de decidir-se per... Aviam el que ha fet, aviam com està baixant-li en seu coneixement de finals de torres. Doncs no hi ha de xins, eh? Ha ignorat el peó de D, no? És a dir, ha fet... Ostres, encara més taules, eh? Ha anat així... S'ha menjat el d'A per anar més ràpid, però clar, encara més taula, el que dius tu. Sí, ara es fica darrere i et distreu, no? Això és bon taules. Espero que no capem el rei, ha quedat a G1. Estan, sí. Que a G1. Mira, un altre cas on el peó de D4 et pot fer perdre la partida. Si fas el tonto, sí. Perquè si no tens el peó, jugues a taules. Yeah. Ja saps el que has de fer. Sí. Amb el peó encara penses, bueno, però aviam, per què taules, no? Ep, està duent el rei cap allà, cuidado. encara tindrà un susto. No, però no hi ha susto possible. Fes-me cas. El més important dels finals és decidir què vols fer. Sí. Si vols jugar a guanyar o si vols fer taules. I si tens igualtat de peons, però dius, bueno, les taules és correcte aquí, sí, a vegades millor donar el peó, perquè si la guardes... Mira, et pot fer pensar en un moment donat, estàs bé. Sí. Després, et pot trencar una fila, una columna. Sí. Et poden entrar amb el rei i ara es caguen el temps. Si no tingués el peó, ja et dic jo que no aniria amb el rei cap aquí. Però no altera però tio, molt negativament. Una circumstància, imagina't, rei B1, torre D2, torre ben, i guanya aquest, i li guanya el peó d'H. Llavors, i li corta el rei, i imagina't que passés això. Sí. Bueno, ara ho intentarà. Ara ho intentarà. El que passa és que són taules, és no? Que, clar, li menja el d'H, també. No, aquesta partida taules, ja. Escac! T'imagines un escac final i guanyar la torre? No. Molt bé. Val. Tenim més resultats, eh? Baixar-li taules... Harika, com ho tenia? Harika encara està jugant. Està millor. Està millor. Està millor, però està jugant. Vale. I... Saig Tef ha perdut. Saps, i Ariane Gómez està... Aquesta és la que... Bé, ens quedem aquí perquè... apurats, i aquesta decidirà el maig. Hem de suposar que guanyarà Harika, que està bastant millor i de temps també. Però llavors significa que si Dauletova fa taules, sí, empaten. Si Dauletova guanya, se l'emporta a Kazakhstan. Sí. I si empat, bueno, però clar. Correcte, sí. Entonces, com està això? Pues té un peu de més la Dauletova, eh? Sí. Cuidado, eh? Però la bèstia de D4 dona, sí, sí, dona contra. Però ja hi ha molt poc temps, eh? Dama H2. Dama H2. Sí. Saps quina pensava jo? Jo pensava dama F2, que obre l'opció de torre E1 i activa la torre, i dama H4 i dama H5, sí. I quedar per les negres, no? Humanament interessant. Però dama H2, tocant aquest peó... Aquí jo faré el fill de 6 molt ràpid, aquí. I potser torno, no? I amenaço el fill de 5 i sí, i sí, sí, de repetir, no ho sé. Dama D6. Ah, per això no ha fet el fill de 6, per dama G2 amenaçant el fill de 5. És possible, no?
Bueno, però aquest PO, si el PO arriba a 3, cuidado, eh? Perquè ja em quedo amb les negres. Tot i que aquella repetició afavoreix el negre, no? Perquè van guanyant. Bé, però no han acabat, no han fet encara, no han arribat a fer la repetició. Era una possibilitat que es podia donar. Ja. Però clar, ara el capità no pot parlar amb les jugadores. No. Per tant, ni tal sol saben com està. El que ha fet l'altre ho saben pels reis, no? Que es posen al tauler marcant el resultat. Bueno, poden no... Tampoc estàs... Els nervis... No sé a quin punt el capità pot informar del resultat. Perquè a l'Olimpiada, recordaràs la imatge de l'Olimpiada, hi ha els cartells amb els resultats. L'àrbitre ha d'anar avisant dels resultats perquè els jugadors puguin saber-ho, no? Aquí no els he vist això, per tant, no descarto que l'àrbitre, que un jugador li pugui dir a l'àrbitre, no? Què ha hecho mi compañera, no? Qual és el resultat? O que li pugui demanar al capità, no? Correcte, sí, sí, ho veuria normalíssim. Cuidado, eh? Cuidado. El Bayern amenaça un mate ràpid, un atac brutal. Cuidado i... Cuidado aquí, eh? És que ha posat les peces molt rares, el negre. Hosta, li entra en accent ara, no? Sí. Però no amb la dama, curiosament, que és la que faria jo, quasi al toque, no? Ah, la dama X5 li agrada més. Bueno, dama X7 és superhumana. És que dama X5 tenia la virtut que no podies anar a E8 i si anaves a E7 hi havia un hacker i et metia la torre. Dama X5 era millor, però bueno, dama X7 ha de ser... Encara pot rectificar, crec, eh? Sí, sí. Ah, mira. Perquè si va a negres ara, què passa si va a negre? Que anirà a D8, eh? Anirà segur a D8. Torre D8. No, ha tapat, ha tapat. Dama C5. Sí. Amenaça el fil C6. Superpotent aquesta amenaça. Uf, i torre 1, i torre per F4, i el fil F6, mil coses. És que aquests alfils són brutals. Doncs pues aquesta partida li pot donar el passi a Índia. Sí. O almenys la... Com? Almenys el 2-2, no? A l'empat. A l'empat, no? A l'empat, perquè estan perdent una partida i empatarien l'altra. No, perquè si guanya la Harika... Se l'emporten. Ja, però Harika, que... Harika estava millor. Està una mica millor, però no tant, eh? O la veies molt millor. Bueno, mira, ha guanyat. Ah, mira. O sigui, realment, si guanya aquesta, la Índia classifica, eh? I no hi hauria desempat. Exacte. I guanyarà, perquè l'atac al rei és molt... Alfil B6, rei 6, dama G5. De dur a terme, no? Bueno, entonces, llavors tenim... Aviam, anem a recapitular. Tenim... Índia, que creiem que passarà. Federació Russa ha passat, Carolina ha fet taules, Coria encara juga, però m'ha semblat veure abans que havia perdut. Sí, Kalisna ja ha guanyat. I qui és l'altre? I Lano ha fet taules. Ah, i falta Coreia-Xina. Bueno, la Federació de Rússia encara no ha rematat la seva posició, però en principi ho tenen bé. I després tenim Ucrània-Armènia, que tenim taules, sí, taules, victòria d'un i mig a mig. Dos i mig a mig, ja ha guanyat Ucrània. Per tant, ha forçat l'empat aquí, no? Ucrània força l'empat contra Armènia. I Geòrgia, Danielian, no, perdó, Batsiavili estan jugat encara. Arabitza ha perdut. Arabitza ha perdut. Taules, Dagnitze, taules. I Lela Jakizashvili ha guanyat. Per tant, què és? 1-1, no? Ara tenim un i mig a un i mig. Un i mig i falta la partida de Batsiavili, que... No, aquesta... No, falta... Quin lío. Sí, sí, Nino Batsiavili. Ah, doncs han fet taules, o sigui, han empatat, però llavors guanyen perquè van guanyar l'anterior, no? Exacte. O sigui, tenim classificats... Federació Russa? No, Geòrgia CU, Federació Russa, molt probablement... Aquí, desempat. Ucrània-Armènia, desempat. I aquí, si guanya Gómez, passa a Índia. Passa a Índia, guanyaria Índia i Gómez ja ha guanyat. Ja ha guanyat, perquè això... Per tant, deixem l'última partida aquí, que és aquesta d'aquí, per confirmar si la Federació Russa passa directament o no, que jo crec que sí, però és que hi ha un tauler que em falta aquí. Vegem. Alina ha guanyat, Kalinskaya.
on estan els altres? L'anotaules i quin és l'altre que ens falta? Maritza Ribas falta. Que l'he vist. Ah, sí, sí. Maritza Subalova ha fet taules. Ah, o sigui que tècnicament si Cori guanya empaten el maig, eh? Però això seria... Correcte, seria un correcte, però, sí. Bueno, però això significa que Rússia ha passat ja, llavors. Sí. Això Rússia ja ha passat. Ja ha passat. Llavors, inclús podem determinar els semifinals. Perquè llavors tenim... Poso la de Cori mentre ho busques. Sí. Obre un momentet al Chess Results. No. Semifinals. El guanyador del duel 1 contra el guanyador del duel 2. Vale. Quarts de finals. Per quin és el duel 1 i quin és el duel 2? Serà aquest ordre, no? Sí. El duel 1. Teòricament, llavors, però llavors això no són caps de sèrie, eh? Jo no m'atreveixo a donar els aparellaments. No. Perquè duel 1 winner. Bé, però què és el duel 1? Escac 1 i escac 2 ha de ser, entenc. No, duel winner contra duel 2 winner. Tendeixo a pensar que aquest és el 1 i aquest és el 2. Però... Però, clar, el cap de ser del segon grup era Geòrgia. Però, bueno, clar, llavors és correcte, Federació Russa jugarà amb Ucraïna, perdó, amb el guanyador de... Ucraïna-Armènia, que no se sap ara. Del desempat. I Geòrgia jugarà amb la Índia. Això ja està decidit. Bueno, pràcticament els quatre favorits, de fet, eh? Bueno, els quatre favorits si guanya Ucraïna. A priori, sí, si guanya Armènia, sí, guanya. Llavors és la sorpresa. Per aquesta partida d'aquí. Com a curiositat, a veure si Cori aconseguís guanyar... Cosa té menys 8 ara, o sigui, aquí em sembla que... Sí, no, ataca la torre i a E4. Per tant... Clar, torre B4, queda... cap a F5. Bueno, o E4, sí. E4 també seria més que suficient, però cap a F5 guanya pes, ha d'abandonar. No, és que si guanyava, empataven i era bonic, no? Però... Abandonat? Abandonat. I amb això termina la ronda... Però no termina encara la retransmissió, perquè ara, a les 8:30, tenim el desempat. Són quatre partides. Òbviament, no mirarem obertures ni farem variants, sinó que anirem passant de partida en partida disfrutant una mica de la, perquè de la sensació. Perquè és ritme superràpid, eh? Ritme llampec. Més dos. Crec que no hauríem de començar un nou. Simplement deixarem el vídeo en stand-by. Val. A l'espera del desempat. Llavors busquem aquí a l'OBS i la deixarem amb bicàmera. Per tant, ens veiem d'aquí a res. 15 minuts, 15-20 minuts, ens entrenarem a què hora comença i... fem el petit descans.
Molt bé, doncs ja estem de tornada. Soc el, per als que acabeu d'arribar, soc el mestre internacional Michael Rahal, des d'aquí de Sitges, amb el gran mestre Marc Narciso, i el que presenciarem ara serà el desempat entre els equips d'Armènia i l'equip d'Ucrània. Recordem que Armènia va donar la sorpresa en la primera ronda de partides guanyant contra pronòstic 3-1, però Ucrània els ha tornat amb força el resultat en la segona, i com veieu ja podeu veure les jugadores sentades, preparades, han tret la mascareta per estar una mica més còmodes, per poder respirar millor. Al costat de cada taulell podeu comprovar que tenim l'àrbit de sala, l'àrbit de taula, hi ha un àrbit per cada taulell. Ens han dit que podríem veure les partides directament de la càmera, però no m'acabo d'enfiar massa. Per tant, anem a intentar primer agarrar les partides de ronda corresponent, que de fet és el desempat. Ronda 2 no, anem a veure si tenim... Anem a actualitzar això. I el que ens agradaria molt és veure les quatre partides preparades. Crec que ara mateix no estic tenint sort, no el veig, les partides. Aviam, ronda 1, això era ronda 2. Doncs no... Anem a intentar buscar, aviam si han creat un altre event. A veure, knockouts. Entrem aquí. No, doncs no està la ronda creada. Ah, com han començat un quart d'hora tard, potser ara també comencin un quart d'hora tard. No, estan a punt de començar. Sí. L'horari previst és de... Ves? Ronda 1. Aquesta és la... Ah, mira, estan aquí. Estan ja preparades. Fantàstic. Aquesta és la primera. La segona. La tercera. La quarta. Ja us deixem la primera. No crec pas que podem comentar directament, però el que farem llavors és comentar des d'aquí. Deixarem això posat. En principi deixem la primera, menys que tinguis... Bueno, en principi no hi ha motiu per no deixar... Mira, ja comencen la partida, i si enfoquen directament alguna partida, doncs comentem directament de... Aquesta, de fet, no és la que tenim en pantalla. La que tenim en pantalla és Danielian contra Anna Musichuk, ja la tenim aquí. I endavant. Ah, mira, una Tromposki amb el fill G5 i el fill per F6. Jo això ho he jugat en blanca bastant. A veure si fa D per C... Mira, jo he jugat D per C5, però ha fet cavall. Sí. Ara sí que tenim en pantalla les dues jugadores. És Elina Danielian contra Anna Musichuk. Per tant, correspon al taulell amb la posició. Bueno, quin tipus d'estratègia potser està utilitzant Danielian aquí amb aquest Tromposki? Bueno, una que jo no comparteixo, que és que ha pres a D4 de PO, no? I això li fa perdre el dinamisme. Normalment quan dones l'alfil pel cavall, com és el cas, necessites compensar-ho, no?, amb un cert dinamisme, activitat de peces i demés, i costa més amb un PO D4 que si, per exemple, la columna d'estigués oberta, no? Vale. Aquest PO que tenim a D4, imaginem-lo a 3, trenquem amb C4 i això genera un dinamisme, no? Ara només generaria un peu aïllat, no? Bueno, aprofitem aquest moment d'impàs per recordar que són partides de 3-2, 3 minuts amb 2 segons d'increment, molt veloç, i també aprofitem per veure que la partida segueix però no estan arribant jugades, per tant, anem a comprovar... Sí, però hi ha hagut un canvi de peons que potser ha arribat amb diferit, eh? Aquí. Ah, el C4. O sigui, jo crec que jugaran diverses jugades i ens arribarà la posició directament. Per tant, però bueno, podem mirar si vols, elegim alguna altra partida que estigui més interessant, però aviam, aquesta, si veus alguna que t'agradaria més analitzar, o veus que doni una mica més de joc, aquesta d'aquí potser, o aquesta d'aquí, que és el mur de pedra, deixem aquesta, doncs deixem aquesta d'aquí. Marquitxen amb negres, no? Sí. Doncs res, ha estat un mur de pedra en el que, com el blanc, per buscar el canvi dels fils de negres amb el fil a 3... No, si vol... Ah, no ho puc fer. No, no,
Ho pots fer, però llavors hem d'agafar el taulell. Llavors, si vols fer colors i fletxes, millor sense variants, però ahir veus de fer-me aquí. Vale. Aquí sí. No, que volia comentar que com el canvi d'alfils ha implicat la jugada 4, el negre ha aprofitat per fer a 5, mm. i la casella B4 és pel negre. Mm-hmm. I això fa que en el flanc de dama no, el blanc no pot fer grans coses. No? Vale, el cavall pot aparar 6 fins a B4, segons el cas, o simplement mantenir el control d'aquesta casella, no? Sí, sí, sortirà per a 6. Té sentit canviar l'alfil per cavall i fer F3, o seria massa arriscat això? Alfil per cavall, home, sí. No se sol fer, però... Seria massa arriscat, potser canviar en cavalls en D7 primer, no? Ah, sí. Seria arriscat, o és millor jugar amb F3 que amb la idea de jugar E4? Jo crec, jo ho veig malament perquè t'acabarà canviant l'alfil i el cavall bo i et quedaràs amb el cavall aquest ja. Mal posat. Correcte. I aquest alfil teòricament dolent acabarà sent boníssim. No? Correcte, correcte. Per a canviar cavalls de D7 pot ser que sí, però no canviar l'alfil per l'altre cavall. No. Llavors, per exemple, cavall per D7, alfil per F3. O cavall U, cavall B1 i cavall C3. O cavall B1 i cavall... Cavall m'agrada, jo he vist que a vegades fan cavall C2, E1 i D3. Sí. Però això no ho pots fer amb la dama C2. La dama C2 poder dama B2, cavall C2, dama 3 o cavall D1, començar a maniobrar en aquest sentit, no? Ja la jugada que veig més estàndard seria cavall D3 evitant... Mantenir el cavall en el taulell, no? Si sí. Em dona temps, potser millorar aquest cavall. Sí, el mateix el negre fa el mateix, cavall de 0, cavall de F6 i cavall de 4. També aquesta manera l'he vist a vegades, no? Sí. Un se'n va, l'altre també se'n va, no? Un efecte mirall que li diuen, no? Sí. Tu mateix, si vols canviar... Canvio de cap. Sí, si vols canviar qualsevol partida per veure si hi ha alguna cosa interessant, endavant. No van directes. He posat el taulell al final. Ah. Si vols, podem fer això, llavors. No podrem fer fletxes, però podem comentar. No, però les jugades són automàtiques en aquest sentit, llavors és millor. No, però no ho veiem. No. Esto es el chess.com d'ells, diguem-ne, que han insertat el tauler. Va. No, nosaltres hem d'anar rebent les jugades. Mira. Comenten... aquesta famosa dama G4 és partida de la mateixa posició, no? De torre, no? Torre contra Lasker, no? Edward Lasker. Sí. No? Saps la història darrere això, no? De la partida? Sí, o de... que és falsificada la partida. Ah, vale, és tan bonica que no pot ser, no? Era el seu alumne i llavors en una partida d'entrenament va sortir una opció de poder fer això en plan algun anàlisi i van decidir aparentment simular que s'havia jugat la partida, no? Bueno, diuen que la immortal de Neidorf també és simulada, que no la va jugar pas mai. Al final la de Morphy la de Morphy també estarà simulada, però això què és? Què et sembla aquest canvi? Ara vigila, no? Un peó a C6. Molt arriscat pel negre, és a dir, em quedo amb el blanc segur. Torre C1 simplement, no? Torre C1 i juga sol, no? Dama D5 i ja començar a avançar els peons de flanc de rei. Sí. Buscar algun... I que la paràlisi del negre m'acabi donant algun tema, no? Aquest vi, no sé si era obligat o no, però és molt arriscat, eh? Sí, perquè ara... Què faràs? De tot més, posaria ràpidament la dama D5, perquè no vull pas que m'entreguin el peó. Bueno, potser no m'importa que me l'entreguin, però tampoc, perquè després amb la columna diagonal hi ha contrajoc. Això és molt, molt dolent, eh? Sí, perquè aquesta dama té la responsabilitat d'aquest peó i la torre ha d'aturar aquest peó, vull dir, tot molt passiu. A4 és una jugada que voldrà fer, però bueno, tens dama E5, torre d'1. Sí. Intenta guanyar material. Però dama C7 un altre cop, no? Ah, i torna. Ah, ha sigut així? Ah, que curiós. Clar, donar el de D6 per tocar el de... A4, crear una segona debilitat, potser deixar el peó de D6 una mica sensible, és una bona idea, no? Sí. La teoria de la segona debilitat, això és Dorecki, no? Bé, això ja abans d'això, no? Jo ho vaig llegir en el llibre Sheshevsky. O poder inclús algun llibre anterior. Crec que els llibres de Grau també ho mencionen, que són les primeres que vaig veure. Sí, sí. Rival té una debilitat, però la pot defensar, busca una segona que et permetrà aprofitar la passivitat que li genera la primera. Fins i tot a Sheshevsky posa que has de buscar la segona debilitat, perquè normalment no guanyaràs amb una debilitat sola. O sigui, arriba fins a aquest extrem i ho tens que fer amb anticipació
perquè si ho fas massa tard ja l'altre ha vist el que estàs intentant fer, si no, bueno, en fi, està molt bé aquest llibre, de Chevchevsky. Bueno, ja ha enganxat la segona debilitat i ara en principi la partida deuria ser una qüestió de tècnica, no? Sí, però amb compte perquè et pot llançar aquest peó i sí, desviar-te la torre i guanyar aquest. Sí, no? Sí. Jo crec que el negre hauria de jugar G6 perquè li vendrà un escac quan menys ho espera. Sí. I això li farà mal. Mira, aquesta jugada és precisa. És punyetera perquè evita de 3, controla. Però demà part escac, G6, A4 i A5. Va. Bueno, aquí, no, però aquí demà part de 3 és més, molt senzill, no? És el més pràctic, no? Sí. Canvies dames a 6 i a guanyar amb relativa facilitat. Canvies torres, no? Dius, no? Sí, i a guanyar amb relativa facilitat. Sí, no? Sí, aquests finals es guanyen, però un moment hauràs d'evitar el dama C-escac, dama F4 escac sempre. Sí. A veure com ho fa. Tinc... De fet, curiositat. Ah, no evita res, no? De fet, ostres, no li fan. Ah, té dama F1, té dama F1. Sí, però dama F1, cuidado, eh? Dama F1, jo he vist dama 3 i no sé si això es guanya ja, eh? Bueno, G3, dama C4. Però és que després no, però no deixis que tregui la dama escac. Ostres. Bueno, és el que tenen la rata. És que això ho vaig veure en una partida. Sí. I no pots treure la dama sense deixar de fer, o sigui, ja, sense buscar el perpetu, bueno, s'ha de curar. No pot canviar la diagonal tan fàcilment, però no pots deixar-li fer un escac, no? Això sí que és una errada. A veure, pensem com es guanya. Bueno, dama D7 i dama C7, B8, amb el rei controlat, no? Clar, el fàcil seria amb el rei H2 i el peó G2 i ficar la dama B8, no sé, sí, cap escac a la, sí, diagonal i corones, però com ha fet... Ara mateix dama B7 i ja està. Exacte, enganxes la diagonal... Dama A5, no podia coronar, simplement, que no estem veient? Podia coronar en una, no? Bueno, pot coronar ara mateix. Ah, vale. I taponar. I dama per F2, dama G2. Vale, llavors aquest el guanya... Aquest el guanya... Mira, no, però és que Moisiuk ja ha guanyat. I Moisiuk... Ah, però Sargassian ha perdut, per tant, tot queda en aquesta d'aquí. Uf. No, Osmak és Ucrània també, eh? Ah, doncs pues, llavors ja està, no? 2-0, no, ja... Haurien de guanyar... No, però Buc s'ha guanyat també. Ja està, 3-0. Ah, vale. 3-0, no? Pot ser? Sí, 3-0. Sí, ja està. No. Bueno, queda aquesta partida, que no tenim... però tenim imatge. Aquesta és l'única que queda. Però vamos, que Ucrània passa. Què està passant allà? Ah, mira, és dama contra torre i peó, amb fortalesa mínima, però no és fortalesa, perquè el peó està tercera en lloc de segona... I el rei escola, bueno, és una victòria trivial, no? Acadèmica, com diria Carsten Müller, acadèmic. Vaig fer una retransmissió amb ell a Chessbase alemany i utilitzava molt aquesta expressió. No, this is already academic. Sí. Uf, està guanyadíssim. Fins i tot dama E7 ara, no? Seria una bonica manera de terminar contra torre E7. Mira, dama E7, vinga. Dama E7, vamos, dama E7, vamos. La fe. Bonica. Acadèmic. Molt bé, doncs pues ja 4-0. Pallissa i s'ha acabat el bròquil, eh? Clar. Perquè ja no hi ha... Ucrània passa i hi ha una petita... Mira, es feliciten. Sí. No, la veritat que no hi ha res a dir quan fiques un 4-0 en un blitz. La noia d'Armènia s'ha quedat una mica tocat. Es lamenta. Clar, perquè han tingut la seva oportunitat en la primera ronda. Però bueno, jo crec que han fet un bon treball. I ara pues, el treball del capità recuperar una mica les seves jugadores i... Ui, està dient alguna cosa de la partida. Poder no és el moment, no? Poder no és el moment, però... Tu has fet de capità alguna vegada aquest tipus de nivell o no? Amb nens hem treballat bastants, sí, però aquest nivell no, no? No, a nivell d'Olimpiades o... Bueno, jo he fet capità diversos anys de Catalunya als campionats d'Espanya. Sí, però s'ha d'anar amb compte. Has de saber en quin moment hi ha jugadors que ho havien de fer d'una forma o una altra i en quin moment tens que fer d'animador i de capità, no? Generalment no faig comentaris tècnics, menys que sigui favorables. Però tècnic, comentaris de tipus més negatiu o de... És que tenies esta que... No, que això una mica més tard, no? Perquè la jugadora està, de fet, bastant tocada, no? Està... Sí. Aquesta és l'última jugadora, no? La que ha perdut l'última partida. No, sí. És Mirchit, és Lili Mirchit, Mirkitchen. Com li dius? Mirkitchen? Mirkitchen. Però m'invento una vocal que no hi és, però és que si no ho puc pronunciar. Potser no es di... potser directament no es diu la M,
Kirchan. Perquè no tens la IR, no? La M muda, no sé jo. Sí. No? Però no ho sap segur, no? No ho sé segur. Serà interessant d'averiguar això també, no? L'Spraguet m'ho dirà perquè és alumne seu. Molt bé, doncs pues, amb aquesta última nota de vocabulari georgià, armeni, armeni, sí, armeni, deixem, finalitzem, que no terminem, finalitzem la retransmissió d'aquesta tarda i us animem a estar demà en les 8 últimes partides on tenim un Federació Russa Georgia que serà excitant i tenim un Índia Ucrània, que en principi segons els nostres càlculs aquest és l'emprenyament, que també serà molt molt interessant, quatre dels favorits lluitant per quedar campiona del món femení aquí a Sitges. Demà semifinals, ens veiem aquí a les 3 de la tarda. Marc, moltes gràcies i demà més, no? I fins demà, demà més. Molt bé, adeu. Adeu.